Bona tarda a tots i totes. Bienvenido, a veure què fan aquests micros. Bueno, benvinguts i benvingudes a aquest segon Consell de Barri que fem aquí al Guinardó en aquest mandat. Vinga, anem fent silenci. Bueno, doncs expliquem una miqueta com anirà aquest Consell, d'acord? Hi ha diferents temes a tractar. Recordeu que el Consell de Barri doncs és una mica l'espai on revisem entre els veïns i veïnes els temes importants pel barri. I aquí estem parlant no només de qüestions particulars, sinó de temes més grans que afecten, no, al barri del Guinardó i que paga la pena doncs discutir-los entre tots i totes, no? Aquí l'ordre del dia del Consell de Barri, us recordo que no és l'Ajuntament qui el tria, vale? No som nosaltres qui decidim quins temes es parlaran avui aquí, sinó que aquests temes es decideixen en una comissió de seguiment que formen part diferents entitats del barri del Guinardó i que estan, diguem, doncs, preocupades i coneixen bé la situació, no? Coneixen quins són els problemes, les preocupacions dels veïns i veïnes i marquen quines són les prioritats, com us deia, en funció d'aquests temes que està bé que tractem entre tots i totes. Doncs al final de tot sí que hi ha un torn obert de paraules on, ja sabeu, teniu aquestes fitxes per poder fer les preguntes de forma oral, i aquestes preguntes van al final de tot del Consell. Si hi ha alguna pregunta que fa referència a algun dels temes que formen part de l'ordre del dia, el que farem és passar-la cap endavant, diguem, no? I que quan es tracti aquest tema doncs us donarem la paraula per fer-ho més ordenat. Però la idea és que aquestes preguntes doncs es facin al final del tot. Doncs us explico una mica quins són aquests temes que tractarem avui al barri. En primer lloc, la comissió de seguiment doncs va voler que féssim una mica de retorn, no? De retorn breu d'informacions del govern sobre temes diversos del barri. Retorn d'obres en curs i d'informacions de temes pendents. Parlarem de l'estat de la situació de Torre Garcini i dels equipaments de la UA3. Això ens ho explicarà el gerent, l'Eduard Vicente. Ens acompanyen avui, doncs, a part del gerent, doncs, el Pau González, el nostre conseller tècnic, l'Agustí, com a vicepresident d'aquest Consell de Barri, per part de la coordinadora, i la Carol, que és la consellera del districte del barri del Guinardó. Doncs això, aquests temes explicarà una mica l'estat, no? a nivell tècnic el gerent, i també parlarem de les actuacions de restricció del trànsit rodat privat al turó de la Rovira, que tot i que és un tema que no està, que és un espai que no està inclòs exactament al territori del barri, però sí que la cultura de la Rovira té una, diguem, una proximitat, no? Doncs suficient al barri com per parlar-ne, i també dels busos de barri. Després, la comissió de seguiment va comentar que hauríem de parlar del procés d'elaboració del pla d'actuació municipal i del pla d'actuació del districte. Recordeu que s'han recollit propostes, portem doncs, mesos amb aquest tema, recollint les diferents propostes tant a nivell de ciutat com a nivell de barri i de districte, i ara, o sigui, aquestes propostes s'han recollit tant de forma presencial, individual, com en reunions, en cites col·lectives, i també hi ha hagut una participació doncs molt elevada per via
per via informàtica. Doncs d'aquest tema, de com està l'estat del PAD i del PAM, doncs ens en parlarà el conseller tècnic. També parlarem dels pressupostos de 2016, quines són les partides, no?, que venim, de les que venim tirant a nivell de districte doncs durant aquest any, i també del retorn del procés de millora dels consells de barri. Com sabeu, doncs vam començar el mandat diguem, recollint informació i propostes de millora precisament d'aquest espai, no?, de com el podem fer més participatiu, més obert a més persones, i que la gent doncs sigui un espai útil, no?, per la participació. Després d'aquests temes, no?, que seran més diguem, a nivell informatiu, no?, per part del govern, sí que es volia entrar a fons en tres temes, no?, com a informacions de la comissió de seguiment que presentarà la pròpia, o sigui, membres de la pròpia comissió de seguiment. Un, sobre mobilitat, els presentaràs tu, oi, Agustí? Doncs, sobre mobilitat, neteja i qualitat i acabament de les obres. I ja al final de tot, com us deia, els precs i preguntes que esteu entrant per escrit. Abans d'anar al primer tema, simplement una qüestió d'intendència, diguem, veieu que hi ha càmeres a la sala. Això és perquè estem gravant al Consell de Barri i s'emetrà a la web del districte. Aquesta, doncs, era una de les coses que sortien com a millora dels consells de barri, no? La possibilitat de que aquests consells estiguessin penjats a internet, també, doncs, per una manera diguem, més accessible de poder-lo seguir amb posterioritat, no? I simplement us ho comento perquè quan prengueu la paraula i parleu, si no dieu res, no?, doncs que sapigueu que les càmeres estaran gravant. Evidentment, si no voleu sortir al vídeo, però voleu parlar, doncs, aixequeu la mà i ho dieu, i el vídeo es pausa i cap problema, perquè evidentment teniu tot el dret sobre la difusió de la vostra imatge, no? Que això en aquestes èpoques d'internet a tot arreu, no?, doncs sembla que se'ns oblida. Bueno, també us ho dic, que la resta de barris no han estat gens tímids ni tímides i tothom ha volgut sortir, amb la qual, però bueno, que ho recordeu, si no voleu sortir, simplement aixequeu la mà i ja està. Doncs comencem pels primers temes, no?, d'obres en curs i d'informacions de temes pendents. Hola, bona tarda. Bona tarda. Hola, bona tarda. Sí, se sent bé? Sí, molt bé. Bé, recollint alguns aspectes de detall que s'havien tractat a l'anterior Consell de Barri, teníem pendents d'anar treballant, dos o tres qüestions. Un veí va plantejar una possible substitució d'arbrat a Rambla de Muntanya, uns túnels que teníem allà, que tenim allà i donaven molèsties, diguem-ne. Això s'ha tractat amb Parcs i Jardins i sí que estarà previst el que és la substitució d'aquesta espècie d'arbrat per una altra que no donaria les problemàtiques que teníem amb els túnels. Hi ha hagut altres peticions a nivell de neteja a diferents punts del barri que s'han anat contestant per escrit. També hi havia una qüestió referida a l'enjardinament del carrer Doctor Cadevall. L'efecte és que també les escales estaven en mal estat. Amb el que és l'enjardinament, sí que en aquest moment ja està treballant per reparar un mur lateral que hi ha a les escales, i també es procedirà a fer una plantació i arranjament, diguem-ne, de l'entorn per posar-ho, diguem-ne, tot el que són els parterres perquè estiguin més, diguem-ne, més al dia. També hi havia hagut una intervenció en referència al talús aquí dels jardins de Federica Montseny, i també per jardins té programada una actuació a efectes de tenir el que és contenció a nivell de terra i arreglar també el verd en aquesta zona. A nivell d'altres informacions que ens demanaven per part de la comissió de seguiment, en referència a Torre Garcini, el mes de maig passat, urbanísticament ja es va aprovar de manera definitiva que Torre Garcini deixa de ser un solar per fer vivendes i passa a ser un solar per fer únicament equipament.
I en aquests moments l'Ajuntament està començant l'expedient preparatori del que serà l'expropiació, que es realitzarà durant el primer semestre de l'any 2017. És a dir, que no s'estan aturant les etapes una darrere l'altra. S'ha conclòs la que és la del canvi de qualificació urbanística i en aquest sentit ara ja sí que es pot impulsar tot l'expedient d'expropiació. No entro en detalls perquè és un tràmit jurídic, hi ha una declaració de béns i drets que es fa els propers mesos i preveient tenir finalitzada a finals d'any, i sé que intentarem ja portar l'expedient al jurat a principis del 2017. En el que es demanava sobre la situació dels equipaments de la UA3, els equipaments de la UA3 pràcticament estan tots en marxa. El mes de juliol, el mes que ve, començarà ja a posar-se en marxa el que és la residència per gent gran. Durant aquest any 2016, a l'abril, es va engegar el casal de joves, que també era un altre equipament que teníem pendent de la seva posta en marxa. I ara, el juliol, l'últim que ens quedava és el de la residència de gent gran. Vam tenir amb la Associació de Veïns una sentada amb el Departament de la Generalitat que es va informar com es feia tot el tràmit per la gestió d'aquest equipament. Durant aquests dies el districte rebrà ja els nous gestors de l'equipament de gent gran, i també farem abans de l'agost una sentada amb l'Associació de Veïns o altra entitat que tingui interès amb el Consorci de Serveis Socials de Barcelona, perquè ens explicaran com funciona la distribució d'usuaris per a aquest equipament. Efectes de proximitat, usuaris que siguin del propi barri, quines llistes tenen, com gestionen, diguem-ne, tot això. Ens ho vindran a explicar i ho podrem compartir també tots plegats. En referència al casal de joves, no sé si tu vols apuntar més detalls, perquè ho has portat més directament, si vols ho acabes de completar. Després també hi ha la petició sobre els accessos al Turó de la Rovira. Sabeu que al Turó de la Rovira, el que és la zona dels búnquers dels antiaeris, hi ha un volum molt excessiu de visites. Això ha produït que hem revisat la mobilitat dels accessos en aquest entorn, i el que farem ara, estem ara preparant ja l'agenda per començar abans d'agost, és reordenar el que és la plaça de la Mitja Lluna. No sé si coneixeu aquell punt quan acaba el carrer Gran Vista. La reurbanitzarem per provocar una rotonda, senyalitzarem que aquella pujada, diguem-ne, d'accés al carrer Panorama és carrer sense sortida, i sí que ubicarem uns fitons hidràulics que només donaran accés als veïns que viuen, que són residents al Turó de la Rovira. Tot això per intentar controlar millor el flux del trànsit rodat en aquest punt. Després hi ha el bus de barri que havíeu demanat, no sé si... Hi havia diverses intervencions que s'ha separat, 3 o 4, sobre el tema del bus. No sé si voleu que donem paraula a aquestes. Cada cop que s'encengui aquest micro ens portarem aquest susto, vale? Acostumem-nos, perquè sempre sembla que fa aquest soroll. Bueno, sobre el tema dels busos de barri, us explico, o sigui, a nivell general i a nivell particular, i llavors podem entrar a les preguntes. Hi havia un tema, que és que a l'anterior mandat, amb diverses paquets de retallades, doncs un d'ells va ser que els busos de barri deixessin de prestar servei els diumenges i festius. Aquesta era una qüestió, doncs, que considerem que no s'hauria d'haver produït, i llavors des del moment en què hem tingut aprovats els nous pressupostos, i llavors hem pogut destinar una partida pressupostària per tornar a tenir aquest servei doncs els diumenges i festius, doncs això s'ha tirat endavant, no? Com us deia, gràcies a l'aprovació dels pressupostos, que no és únicament una acció per part de Barcelona en Comú. Els pressupostos es van aprovar amb els vots favorables a part, evidentment, de Barcelona en Comú, doncs d'Esquerra i PSC, i amb l'abstenció de la CUP, i això ha permès que puguem destinar una partida pressupostària de 1,3 milions d'euros, que és el que costa tornar a posar tots els busos de barri de Barcelona en diumenges i festius, no? Doncs, és una quantitat, doncs, gran, no?
i evidentment per això doncs, necessitàvem tenir els, el pressupost aprovat, perquè el pressupost de l'any passat doncs, això no ho contemplava, perquè s'havia retallat aquest servei. Això es farà efectiu al mes de setembre, amb la qual tots els busos de barri de la ciutat doncs, tornaran a donar servei en diumenges i festius. A partir d'aquí, el que són doncs, a tots els barris, no? Ja no només parlo com a regidora d'Horta Guinardó, sinó com a regidora de mobilitat, a tots els barris doncs, hi ha diferents peticions relacionades amb els autobusos i sobretot amb els busos de barri. Sabeu que s'està fent doncs, el desplegament de la nova xarxa de bus a tot Barcelona, amb la qual la planificació de canvis d'aquests busos de barri s'ha doncs, de fer acompassada amb aquesta diguem, amb la implementació d'aquesta nova xarxa, amb la idea de que si amb la nova xarxa doncs, es modifiquen serveis i es dona servei a zones que ara no estaven cobertes, doncs la modificació d'un bus de barri doncs, també ha de tenir en compte aquesta nova planificació per poder-ho quadrar tot, perquè si modifiquem doncs, un determinat trajecte i després aquest trajecte queda cobert per una nova línia, doncs estarem duplicant servei en una zona i estarem deixant de donar servei en una altra, no? Amb la qual cosa, tot el que són els canvis i les peticions de canvis d'abusos de barri, bueno, ja us ho dic, que a nivell de ciutat serà impossible atendre-les totes, perquè tothom en demana, ja no dic a cada barri, sinó pràcticament a cada carrer, però sí que es farà un recull del que es demana a tots els barris per poder-ho posar en comú amb la planificació global de la ciutat i veure quin pressupost tenim i quins canvis es poden fer, amb el criteri també doncs, de donar servei al màxim de població possible. Això, com us deia, doncs, vindrà en el moment en què es faci s'obri, diguem, a participació la darrera fase de la nova xarxa de bus, que això vindrà a partir de, o sigui, quan passi l'estiu, no? Doncs, abans de final d'any es començarà a fer la planificació d'aquesta nova xarxa. Després la implementació dels canvis, dels que siguin possibles, diguem, pressupostàriament i tècnicament, doncs la implementació dels canvis ja vindrà a partir de l'any 2017 i s'aniran calendaritzant en els diferents barris i districtes. Però bueno, de moment el que tenim és que tornarem a tenir busos de barri els diumenges i festius, i la resta de canvis doncs continuarem treballant-hi. Doncs hi ha diverses preguntes sobre el bus de barri, si us sembla les fem ara. La senyora Mercè Vidal, l'endreu. Sí. És important que espereu el micròfon, perquè com que ho gravarem en vídeo, així se sent bé en la gravació. De tota manera, com que no tenim telèfon, micròfon inalàmbric, potser alguns us heu de moure una mica cap aquí per poder intervenir. Bona tarda. Nosaltres, de part de l'associació Neurizó, a l'autobús de barri El Petit hem fet una carta que vull dir que tot explicant extensament i un acompanyat de signatures que l'autobús petit sigui un recorregut més llarg i més parades. Vull dir, com que us ho hem escrit molt ben escrit, crec jo, us ho adjuntem, vull dir, no cal que ens dongueu contestació ara, solament esperem que sí que per escrit ens feu arribar a veure si podem tindre una solució. Gràcies. Merci, Mercè. La senyora Esther Balasca. Hola, bona tarda. Doncs era també referent al bus de barri, que abans teníem unes parades, suposo que això es va fer amb la idea de la gent gran que tingués menys problemes de pujar aquests carrers. I resulta que on visc jo ens han deixat sense bus. Jo he vist a Renaixença a Villar i la parada o tinc que baixar, pujar molt si baixo a la Vinya, o tinc que pujar fins aquí dalt per baixar. El qual que si vens carregat
és un trasbals, i només em referia a veure si hi havia possibilitat de canviar les parades, de que posessin una altra vegada la parada on estava, perquè hi ha un espai buit que no hi ha ningú, ni hi ha parada, i en canvi on hi ha gent no hi ha parada. I era això només. Ja no pujar de baix i de tot fins aquí dalt, crec que no podem pujar. El marit és gran, jo pateixo el pulmó, i és que no podem sortir de casa per aquesta pujada. I vaig pujar per un autobús aquí, i pagava la cantonada de casa meva, i és més fàcil sortir, però ara no podem sortir per aquestes pujades que hi ha aquests carrers. Has entrat aquest autobús que abans es anava molt bé, ens vam obligats a quedar-nos a casa, avui dia no pot sortir massa. Aquest és el motiu del meu de pagar. Moltes gràcies. La senyora Ana Maria Fernández. No? Bueno, ens ha deixat també una petició de canvi de recorregut del bus. Bueno, això com dèiem, els canvis en el recorregut, bueno, primer de tot, els busos de barri són els adequats per fer aquest servei de proximitat, no? I especialment de cara a la gent gran, en barris amb pendents com aquests, no? Doncs esdevenen molt necessaris. Per això precisament doncs es va prioritzar, diguem, destinar aquesta partida pressupostària perquè la gent, si té necessitat d'agafar el bus per sortir de casa, doncs també tenen dret a sortir de casa els diumenges i festius, no? Doncs faltaria més. Evidentment hi haurà àrees, no? Que no sempre quedaran cobertes, però la idea de fer la nova xarxa de bus i de complementar-la amb els busos de barri és arribar a la màxima cobertura territorial. Llavors és amb aquesta idea que es revisaran els recorreguts. Però com us deia, no? Doncs això vindrà a partir, o sigui, la planificació vindrà a partir de la tardor i l'execució doncs vindrà a partir del 2017. I esperem progressivament, durant tot el mandat, doncs anar donant compliment a les diferents necessitats. Però que tingueu present, no? Que també és molt difícil donar una cobertura total, i total vol dir que tothom tingui el bus a sota de casa, això sí que no ho podrem fer de cap manera, però intentarem situar-lo de la manera més estratègica possible per donar servei al màxim de població. I per això necessitem aquesta planificació conjunta, no? que iniciarem a la tardor. Ara llavors el que recollim, no? És les peticions específiques dels veïns per tenir-les en compte quan es faci aquesta planificació, i agraïm des de l'associació Nous Horitzons que a més ens facin arribar dossier i etcètera, no? Perquè això també ens ajuda a elaborar les propostes des del punt de vista tècnic. Doncs passem als següents punts, a la informació del procés de l'elaboració del PAM i del PAT, que ens ho explica el Pau com a responsable de participació del districte. Sí, aquí, com que al darrer Consell de Barri vam estar recollint quines necessitats i propostes teníem com a Consell de Barri pel mandat al barri del Guinardó, era una mica explicar-vos en quin punt està això i que ho coneguéssiu. Passada la ronda de consells de barri del novembre passat, es van recollir totes les propostes que sortien dels consells de barri i es va obrir un procés de participació tant digital amb la plataforma Decidim.Barcelona com presencial amb unes 300 cites arreu de la ciutat per seguir captant totes les necessitats, propostes, queixes de la ciutadania, de les entitats que tenien envers la ciutat, els barris o el districte de cara a aquest mandat. Amb tot això, partíem d'un document d'unes 100 propostes a nivell de districte i vam multiplicar-lo per 10, vam recollir unes més de 1.000 propostes de la ciutadania a nivell de districte. A nivell de ciutat estem parlant d'unes 11.000 propostes.
aquestes propostes, com que algunes parlaven del mateix tema d'una manera similar, d'una manera igual o d'una manera absolutament contradictòria les unes a les altres, s'ha fet una feina d'anar-les juntant les que fossin dels mateixos temes i anar-les agrupant. Ara mateix tenim un document que són ja actuacions pel districte, que són unes 120-130 actuacions, una cosa més digerible que no un document amb 1.600 propostes, i que hem començat a compartir amb els diferents grups municipals. Com sabeu, el pla d'actuació del districte l'aprova el Consell Plenari del Districte, i per tant no és una cosa del govern, sinó que és una cosa de l'Ajuntament, és un document que guia l'actuació municipal i no només governamental, i igual passa amb el pla d'actuació municipal a nivell de ciutat, que aquí l'aprova, si així ho decideixen, és el plenari i no el govern. Per tant, hem començat a compartir aquest document amb 120-130 propostes. A banda, s'està fent tot el procés de revisió més tècnica, que no hi hagi cap error d'actuacions que estan, propostes que estan mal ubicades, i d'una revisió fins i tot ortogràfica, i la idea és en breu, abans de l'estiu, fer un primer retorn a la ciutadania, que per tant la ciutadania que hagi fet propostes pugui entrar a la seva proposta i seguir quin recorregut ha fet aquesta proposta, sigui perquè està rebutjada i amb la motivació de per què està rebutjada, doncs perquè no és prioritari, perquè no és competència de l'Ajuntament i això ha de fer alguna altra administració, o perquè el que sigui, o sigui perquè s'ha vinculat a alguna actuació. I la idea seria, passat l'estiu, a poder-ho portar al plenari tant del districte com de l'Ajuntament de Barcelona. Sí. Per informar dels pressupostos, el passat mes de maig es van aprovar els pressupostos de l'Ajuntament de Barcelona, conseqüència també és el districte d'Horta i Nadó, que han suposat un increment en conjunt, en general, en tot el que són les partides del nostre funcionament del dia a dia, el que diem les despeses corrents, i molt singularment, algunes que citaré d'una manera molt principal, en el que és el funcionament del dia a dia, la partida que més ens ha crescut és l'atenció als serveis socials, al conjunt de la ciutat, però també al districte d'Horta i Nadó. Partíem el 2015 d'una dotació anual de 6.400.000 euros pels 5 centres de serveis socials que tenim al districte, aquí al barri tenim el del Guinardó, i aquesta partida s'ha incrementat un 60% en 10.400.000 euros. Això és una partida que té aquest increment potent amb tot el que són les seves línies d'acció a nivell del servei d'assistència domiciliària, els ajuts puntuals també als usuaris i altres projectes que se desenvolupen a l'entorn d'aquests 5 punts que tenim al districte. En altres partides, que l'increment evidentment no ha estat tan important, però sí que han estat increments de reforç pel nostre funcionament, són partides recurrents com per exemple el manteniment de l'espai públic, el que és carrers, espais verds, aquestes demandes que ens feu amb aquests increments ens permeten abastir més accions, també el manteniment del que són els edificis municipals, els equipaments, la xarxa d'equipaments que té el districte. També hem pogut consolidar el que són les partides de despesa a nivell de donar suport a les entitats, sobretot quan fan festes a l'espai públic, activitats a l'espai públic com les festes majors, a nivell d'infraestructures i també de connexions elèctriques. També han suposat aquests increments diners que ens han permès donar suport a la gestió de nous centres pels barris, com per exemple el casal de joves de la UA3 del Guinardó que abans esmentàvem, i altres que tenim també per altres punts del districte. I també ha suposat un increment important amb la partida que anualment tenia el districte a nivell de subvencions, que ens ha permès també entomar més projectes dels que es van poder assumir durant el 2015, dels que van presentant totes les entitats. En definitiva, salvo a excepció de la partida de serveis socials, que té aquest increment molt exponencial del 60%, la resta com a mitjana ha tingut un creixement d'un 10% que ens ha permès
donar més servei en el sentit que explicava. També en particular, l'aprovació d'aquest pressupost pel 2016 ens ha suposat acabar de consolidar unes actuacions d'inversions que teníem programades durant aquest any al districte, al barri del Guinardó. Algunes d'elles ja les teníem molt enfocades, però altres ens han permès que es puguin posar en marxa. En particular, estic parlant de 5, que són la intervenció a una intervenció que s'ha fet d'arranjament a la residència municipal que tenim al parc del Guinardó, i una que fa referència a espai públic, vam poder concloure les obres del carrer Torre dels Pedals, que s'havien encetat. Hem conclòs també l'urbanització a l'entorn de la UA3 del mercat del Guinardó de Teodor Llorente, del carrer Teodor Llorente, que també teníem pendent. Quedarà per últim el carrer Oblit, que després de l'estiu també entomarem l'urbanització, que és l'última peça de vial que faltava per acabar d'urbanitzar tot l'entorn de la UA3 de Guinardó. I per últim també ens han quedat uns disponibles d'inversió que ha permès també començar a actuar d'una manera més tímida, diguem-ne, dins el que són els jardins de Pla Ravellat, cuidant les activitats que es feien allà, que per que no ho conegueu, hi havia uns petits espais on de feia anys s'havien fet activitats industrials, diguem-ne, allà dins. Hem anat marxant els que feien aquestes activitats i a partir de setembre començarem ja a enderrocar aquestes construccions per deixar ja el terreny, diguem-ne, net i més posat al dia i preparat per les possibles, per les futures actuacions que es puguin fer al jardí. I en síntesi, una mica el més rellevant del pressupost és això. Un petit comentari sobre el pressupost. Clar, veieu que es destinen increments, no, a diferents partides i a diferents qüestions, no, sobretot bàsicament d'ordre social. Això també doncs, ve determinat per la situació doncs, greu, no, d'emergència social que hem viscut i estem vivint malauradament en aquesta ciutat arran de la crisi. Però encara que haguem fet, diguem, un esforç molt gran, no, que això també doncs, va a costa d'altres qüestions de pressupost que no queden tan prioritzades, no? Però encara que s'hagi fet un esforç tan gran en prioritzar les partides socials, és evident que mai és suficient i no és suficient per arribar a totes les necessitats socials que està patint la nostra ciutat. Ens passa algo similar amb els temes en aquest districte, amb els temes de manteniment de carrers, no? O sigui, no és un tema, diguem, tan punyent com el que podem tenir en la situació social, no? L'altre dia doncs ens explicaven els responsables de serveis socials del districte com aquests diners, no, doncs serveixen per multiplicar les ajudes directes que reben famílies o per encetar projectes d'inclusió o simplement per evitar que persones que venien d'una situació, podem dir, més còmoda, però que amb la crisi doncs s'han vist que la seva situació ha retrocedit terriblement, no? Doncs que no acabin caient en l'exclusió social, doncs totes aquestes partides serveixen per això. Les de manteniment, que són més modestes, no? Pues també donen sortida a unes necessitats molt concretes que a més els veïns i veïnes doncs ens expresseu moltes vegades als consells de barri. Tenim un districte enorme, no? amb moltíssims vials, i encara que la partida, diguem, per manteniment d'espai públic doncs s'ha triplicat, això doncs mai, i estem sempre igual, doncs mai serà suficient per poder cobrir totes les necessitats i totes les qüestions que se'ns plantegen, no? Però la idea és continuar treballar per continuar augmentant aquestes qüestions i per poder donar resposta al màxim de necessitats possibles, no? Doncs, si us sembla, passem al següent punt, que és el retorn del procés de millora dels consells de barri. Sí, els qui vinguéssiu també al darrer consell de barri, a banda de treballar els reptes i propostes pel PAT, també vam mirar de fer propostes per millorar el propi funcionament dels consells de barri. La idea és millorar aquests espais com els espais clau de la participació ciutadana per ser els més propers a la realitat més del dia a dia de la ciutadania, per ser els més propers als barris,
i per tant el que vam fer és vam contractar una cooperativa experta en temes de participació perquè fes una anàlisi del que sortia dels diferents consells de barri com a propostes de millora. Fruit d'aquell treball que la cooperativa ens va acompanyar a les 11 comissions de seguiment i als 11 consells de barri, i vam fer amb dinàmiques diferents, però vam fer la feina de detectar necessitats, mancances, propostes a tot arreu, va sortir un informe que resumeixo, diguem. Hi havia diferents ítems en els quals es centraven. Un era el contingut. Una de les coses que detectaven, i això no és del Guinardó només, sinó que és dels 11 barris que van treballar el novembre. Hi havia diferents col·lectius o grups que venien al Consell de Barri amb diferents expectatives sobre de què havia d'anar el Consell. Hi havia persones o grups que esperaven un treball molt particular del seu problema més concret i particular, i d'altres col·lectius, persones o grups que s'esperaven un treball més comunitari, més de barri. I això, aquesta diferència d'expectatives, podia generar friccions en el propi funcionament i dinàmica del Consell. L'objectiu hauria de ser treballar aquests grans temes amb un abast més comunitari i alliberar el Consell de Barri de totes les necessitats o propostes més concretes. I per alliberar el Consell de Barri de tota aquesta ristra de propostes o problemes concrets, el que vol dir és que l'Ajuntament ha de donar a conèixer els mecanismes que té la ciutadania per poder traslladar si la farola no funciona, si l'arbre està malalt o tots aquests temes més concrets i particulars. Un dels temes que sortia arreu és que s'esperava informació del pressupost a nivell de barri. Això és un tema que estem treballant. Sí que és cert que hi ha partides que són molt fàcils d'ubicar, perquè si quan expropiem Torre Garcini serà una inversió que fem al barri de Guinardó i no es pot moure Torre Garcini, però hi ha altres que són més difícils d'ubicar amb aquesta clau de barri. Per tant, s'està treballant per poder explicar el pressupost municipal, que ara té dues lògiques, ciutat i districtes, també aplicar-li una explicació que sigui per barris. Ens plantejaven una transició que millorés les eines de comunicació i que per tant la informació fos més àgil i la resposta fos més, també més àgil, i anar buidant progressivament de queixes i temes més concrets per anar treballant temes més amplis i de barri. Per fer-ho, ells ens proposaven donar a conèixer amb una eina de difusió un tríptic, un díptic, algun element que donés a conèixer a la ciutadania quins canals té per contactar amb l'Ajuntament i expressar aquestes queixes o aquestes propostes més efectivament, que no esperar 6 mesos a fer un Consell de Barri. I per tant donar a conèixer el telèfon del civisme, la qüestió ciutadana o tots els canals que hi ha a la disposició de la ciutadania. Es plantejava fer seguiment dels temes d'interès del barri i vincular-ho també amb el PAT, un cop el PAT estigui aprovat i partint també del pla de futur que segueix vigent des del 2010 fins al 2020, doncs que el Consell fes seguiment d'aquests grans temes. Un dels temes que sortia també arreu és la no repetició, la voluntat de no repetir eternament els temes i per tant que no anessin sortint i sortint i sortint els mateixos temes, sinó millorar els mecanismes de seguiment i de resposta per no estar en aquesta permanent dia de la marmota de que els mateixos temes van sortint reiteradament. Amb aquesta línia, el districte, d'una banda estem treballant algunes de les propostes de millora que depenen de nosaltres, les estem treballant, hem fet un protocol de respostes i estem fent una prova pilot per millorar les respostes que donem a les persones que feu propostes o us queixeu de coses al Consell de Barri. Estem fent una prova pilot per millorar i protocolaritzar millor les respostes i l'estem fent aquí al districte. I a banda hem compartit l'informe que sortia de la cooperativa Raons Públiques amb la ciutat, perquè hi haurà canvis que s'hauran de fer arreu de la ciutat. Després ens fixàvem també en temes de comunicació. Una de les coses que sortien, de fet dues de les coses que sortien ja les hem fet. Un dels compromisos que vam prendre és que les actes estiguessin disponibles més àgilment, no haver d'esperar 5 o 6 mesos per tenir l'acte, sinó que el més aviat possible fos una eina també de seguiment per part de la ciutadania.
Les anteriors les vam penjar en un mes i mig o un parell de mesos, i aquestes, avui és l'últim Consell de Barri, les altres 10 ja estan els vídeos penjats a la web, i per tant ja està tota la informació que expliquem als consells de barri, ja estan disponibles. Això per una banda, i després hi havia també la proposta de que l'ordre del dia estigués penjat als cartells. Això amb l'anterior tongada consells de barri, amb 6 dels 11 consells de barri ho vam poder fer, i aquesta tongada ho hem fet amb tots, amb la idea aquesta que la ciutadania sàpiga de què versarà el Consell de Barri i pugui venir informada i preparada per poder dir la seva i participar en millors condicions. I després, el que us deia abans, aquesta eina de difusió d'explicar què és un Consell de Barri, com funciona, què no és, i donar a conèixer també la resta de canals de participació i de interlocució amb l'Ajuntament que té la ciutadania. Amb una altra línia de coses, diguem, per millorar la participació ciutadana, una de les propostes que ens feia la cooperativa era fer un mapa d'actors del barri i creuar-lo amb qui està venint als consells de barri, veure quins actors clau al Guinardó no estan venint als consells de barri i anar a buscar-los, almenys que coneguin que hi ha un consell de barri que funciona de tal manera, que funciona de tal altra, i que si no venen, sigui perquè no vulguin, però no perquè no ho coneixen. A nivell d'estructura i funcionament, ens plantejàvem fer uns consells de barri més freqüents, que no fossin 2 a l'any, sinó que poguessin ser més. Sí que la pròpia cooperativa ens deia que en un districte com Horta-Guinardó, amb 11 barris i la voluntat de ser 12, això era inviable, i per tant, de cara al 2016, això ens deien que era la seva recomanació, però que ja ells mateixos veien que era inviable de cara al 2016. A més, augmentar la freqüència vol dir augmentar els recursos per gestionar tota la informació, tot el treball que surti dels consells de barri. Després, per últim, en relació al Consell de Barri, un dels temes que sortia és com quina relació tenia els consells de barri amb la resta d'espais de participació. Per exemple, dilluns vinent, a aquesta mateixa sala, si no m'equivoco, fem l'audiència pública del districte. Bueno, la idea seria ser capaços de crear una mica un dibuix d'òrgans de participació que no sigui la mateixa gent anant a diferents òrgans a dir el mateix, sinó que siguem capaços de diferenciar per què serveix una cosa, quins objectius té una cosa i quins objectius té una altra. I per últim, en relació a la comissió de seguiment, ja no fent referència al Consell, sinó concretament a la comissió de seguiment, una de les coses que sortia i que vam també, de fet, parlar a la comissió de seguiment era que calia millorar el funcionament d'aquesta comissió de seguiment. Originalment, la comissió de seguiment neix amb 2 objectius: un, marcar l'ordre del dia als consells de barri, i l'altre, fer seguiment dels temes d'interès pel barri. Ha acabat derivant en fer l'ordre del dia i no tant amb la part de seguiment, i la idea seria recuperar aquest seguiment dels temes d'interès de barri. Per fer-ho, ens plantejaven que la pròpia comissió de seguiment es dotés d'un pla de treball anual o bianual, un pla de treball propi, més enllà de quan hi hagi el consell de barri, treballar l'ordre del dia, sinó mirar quins temes són clau al barri del Guinardó i anar-los treballant amb sessions de la comissió de seguiment. I això és tot. Doncs, acabat, diguem, aquest punt, no?, més de retorn d'aquestes diferents qüestions breus, doncs, com us comentava ara l'Agustí, doncs, ens introduirà els temes més de fons de la comissió de seguiment per tractar en el Consell de Barri. Bona nit a tots i a totes. En primer de tot, la comissió de seguiment, des de l'últim Consell de Barri fins aquí, per dir-ho d'alguna manera clara i neta, vull dir, no ha treballat. Senzillament ens hem reunit per crear aquest ordre del dia que avui estem tirant endavant. Per què no ha treballat? No ha treballat perquè estem en aquest punt zero, que el Pau deia abans, perquè la intenció de la comissió és fer-la créixer. Fer-la créixer perquè sigui igual de propera que havia sigut abans en el barri, el qual vol dir que dintre la comissió de seguiment hi participava molta més gent. Més gent, més entitats, i gent que ara, per exemple, està treballant, perquè ens coneixem, el barri ens coneixem tots,
i està treballant en plataformes, està treballant en llocs per tirar endavant moviments que donin una vida potser diferent o millor dintre del barri, no estan a la comissió de seguiment. La intenció seria poder rescatar, perquè alguns d'ells són nous, gent nova, que seria realment interessant que vingués a dintre aquesta comissió de seguiment a fer feina. La feina, tal com s'apuntava una mica aquí, no ha de consistir només en fer aquesta ordre del dia, sinó en fer uns plantejaments que representin pues, el que abans també havien representat. Vull dir, tot el pla de futur de districte, per dir-ho d'alguna manera, va néixer de treball que es va fer dintre la comissió de seguiment. Aquesta seria l'aspiració que ara ens agradaria tornar a tenir i poder tornar a posar en marxa. Vull dir, qualsevol dels que esteu aquí o si feu córrer la veu que vulgui venir a participar, vull dir, ara amb aquests, quan s'acabi això podeu donar la vostra adreça i se us comunicarà quan hi hagi la propera comissió i podrem treballar. Allà hi ha moltes coses per treballar que no són només la pedra, no? Vull dir, precisament hi ha una situació d'emergència social a tot arreu i aquí el barri també hi és. I a vegades amb aquestes reunions sembla que no existeixi, no? Sembla que estem parlant d'aquell edifici o d'aquell carrer quan realment el que hi ha és realment un problema social. No? Aquest problema social, a dintre de la comissió de seguiment, n'hem de tenir coneixement. El barri n'ha de tenir coneixement per poder-lo presentar a districte. Nosaltres som els que vivim a les cases i sabem en un pis si hi ha desnonaments, si hi ha prostitució amagada, si hi ha nouvinguts que estan sense declarar, si hi ha nens que estan sense escolaritzar. Aquestes coses que semblen petits detalls, comunicades per tots nosaltres, són una gran feina que pot passar a districte i pot prendre les mesures oportunes. Aquí no és que ens haguem de reunir només per parlar de si la Torre Garcini es tira a terra o no es tira a terra. Hi ha moltes coses per fer. Estem parlant ara de crear des de districte un grup de treball per parlar sobre la mobilitat del nostre barri. Si em permeteu, us faré una mica d'història. Jo quasi parlaré tant com vosaltres. El 2012, la Comissió d'Urbanisme de la Coordinadora, a la qual estava oberta a tothom, hi havia l'associació de veïns, hi havia tothom que volgués entrar, va presentar un pla de mobilitat al districte. Us estic parlant del 2012. Era un pla de mobilitat amb una anàlisi, una diagnosi de tot el districte, tal com el barri, després de quasi 4 anys de reunions, havia dit com li agradaria que fos, pacificant els carrers, tinguent uns eixos alrededor que permetessin, per dir-ho d'alguna manera, el trànsit més voluminós i tenir tot el que és el centre del barri molt més pacificat. Això va ser el 2012 i si us parlo de 4 o 5 anys treballant vol dir que això nosaltres ho hem treballat. Amb aquest és el tercer mandat. Amb el segon mandat, moltes coses d'aquest pla de mobilitat ja es van fer. O sigui, aquest pla de mobilitat avui en dia l'hem d'actualitzar. Hem de posar-nos a treballar amb ell i igual que passa amb la comissió de seguiment, l'hem d'obrir tot el barri. Districte vol crear aquest grup de treball amb el qual segurament doncs, agafaran com altres vegades una empresa o un grup que més o menys dirigeixi el tema, no? Però la veu hauria de ser la del barri, perquè una de les gràcies dels consells de barri i les comissions de seguiment i tot el que influeixi el barri és que sigui des de sota cap a dalt i que siguem al barri els que tinguem la capacitat d'estar dient com volem que sigui el barri. No només si el carrer de l'Arc quan arriba a dalt ha de girar a la dreta o ha de girar a l'esquerra, sinó com el volem de pacífic i com volem que el vianant tingui una paritat o no, o molt més gran que no el que són els vehicles pels nostres carrers. Va quedar molt clar que faríem una convocatòria molt oberta des de districte a tot el barri, a tothom, sobretot amb aquests que no venen, per dir-ho d'alguna manera, aquests que no hi són mai, i d'aquí jo crec que em pot sortir un projecte bueno, que superi, o si més no, que doni més resposta amb aquest pla de mobilitat que es va presentar el 2012 des de la Comissió d'Urbanisme.
Jo no vull oblidar aquesta comissió d'urbanisme, i si hi ha algú de coordinadora, m'agradaria recordar que la comissió d'urbanisme coordinadora m'agradaria que continués treballant i fent la feina que abans estava fent. També em va semblar entendre a l'altre dia de la comissió de seguiment que amb aquest grup de treball els partits que estan, per dir-ho d'alguna manera, a l'oposició no podrien venir o no haurien de venir amb aquest grup. Aviam, us he dit abans que aquest és el tercer mandat que estem treballant. A mi m'agradaria que gent amb els quals ja hem estat treballant abans continués treballant ara. Sí, sí, em semblarà perfecte. Parlar-vos de quina mobilitat volem i tal i qual, això ho direm entre tots i totes quan ens reunim amb aquestes comissions de treball. Amb neteja, aquí veieu que hi ha un punt que es diu neteja. Neteja és perquè l'altre dia vam estar parlant una mica a la comissió de que hi havia moltes queixes a dintre del barri de les neteges dels carrers. Això ho hem de continuar parlant entre tots i totes. Com més gent siguem parlant, més sabrem realment qui potser qui són els culpables, no? Si és culpable de que ho amortem massa o és culpable de que no netegen. I això ho haurem de saber entre tots. I la qualitat i acabament de les obres és un tema que també va sortir l'altre dia, de que si les obres estan mal acabades i coses per l'estil. Tot això a vegades, en una reunió en què hi ha 20 persones, en surt una i ho diu, i què us diré? Doncs sembla que sigui veritat, i probablement és veritat, no? Però si no hi ha més informació entre tots de quines són les obres que estan mal acabades, quins són els carrers que s'han arreglat i en canvi es veu que són deficients, per quines coses que hem parlat abans, un canvi de brat o qualsevol cosa que a vegades són molt senzilles, poden donar molta més facilitat i poden donar una qualitat de vida en un carrer o en un barri com aquest. No us vull dir res més que senzillament que us esperem, que volem que el que és la comissió de seguiment creixi perquè el Consell de Barri tingui tot el pes que verdament ha de tenir, que és poder arribar a districte verdament amb una veu molt consensuada del que el barri necessita. Gràcies. Bueno, doncs, si us sembla, moltes gràcies, Agustí, per l'exposició d'aquests temes. Jo crec que és molt important que ho fem d'aquesta manera i que el Consell de Barri també sigui un espai on poder tractar tot això en profunditat i que ho puguem preparar també entre tots. Sí que abans sí que hi ha un parell de paraules que fan referència a algun dels temes que comentaves, bàsicament de neteja, i els hi donaríem pas en lloc de deixar-ho per les preguntes finals, i així ho contemplem ara. El senyor Manuel Torrents, Segura. Sí. He posat... Jo vinc aquí a la Ronda del Guinardó i llavors allà hi ha un trànsit de gent amb gossos. I no ho netegen, sempre està brut igual. Això volia dir. Doncs merci. El senyor Jorge Fernández, pot ser? Vale. Que també pregunta sobre un tema de neteja. Del carrer Garrotxa, potser? Sí, hola, buenas tardes. Y ahí el tramo de la calle Garrotxa, que ya varias veces a los que hacen los barrenderos, quejándome que hay un tramo de calle que dicen que no corresponde y que no está ni en el mapa, según ellos. Y luego hay, por ejemplo, el tema de los contenedores, el de... no me sale la palabra correcta. De orgánicos, que hay posiblemente algún bar por allí, concretamente un chino, que echa toda la cantidad de cosas en crudo y cuando vienen a recogerlo chorría y no lo limpian. Ahí queda con toda la porquería,
con la consecuencia de mosquitos y demás en la zona. En todo. Vale, doncs moltes gràcies. D'aquests temes particulars, no? Doncs donem trasllat, prenent nota, a veure si són en alguns espais que cal reforç i es pot fer, sobretot d'això de que un tros de carrer que no entra en el mapa. Si hi ha carrer, doncs s'ha de netejar i punto. Però això, bueno, doncs donem trasllat a veure què és el que passa amb aquest espai. Igualment, sobre els temes de neteja, mobilitat, etc. O sigui, jo celebro la creació, no, d'aquesta comissió per continuar tota la feina que s'ha fet en mobilitat al barri. Sabeu que la transformació de la ciutat en aquest aspecte, doncs, necessitem que sigui contundent, no? Perquè tenim un problema enorme de salut pública i hem de reduir la contaminació si és que volem continuar, si és que volem transformar aquesta ciutat en un espai saludable, perquè simplement ens hi va la vida. I alhora també, doncs, com fer dels nostres barris i dels nostres carrers uns espais més pacificats, més a escala humana i més agradables per viure-hi, no? Com que aquestes transformacions s'estan impulsant a nivell de ciutat, això és molt necessari que hi hagi des de sota, no? I com ho deies tu, no? Doncs de baix cap a dalt, com poden arribar a ser aquestes transformacions, perquè a nivell de ciutat, doncs, ens correspon, diguem, tirar les grans línies, però la concreció d'això no té sentit si els veïns del territori, doncs, no hi participen i no s'ho fan seu, no? Amb la qual cosa, tant de bo a tots els barris, doncs, sortissin comissions per treballar el tema, perquè és la manera més de que els temes avancin, no? En qüestions de neteja, aquí també sempre estem, no? Doncs amb un d'aquests problemes clàssics que, per molts recursos que hi aboquis, mai arribes a tot arreu, no? Hi ha molts indrets de la ciutat on, bueno, vivim en una ciutat molt densa, que això vol dir moltes persones utilitzant cada metre quadrat d'espai públic, i si no fem atenció a la convivència necessària que hem de tenir pel fet de viure junts i juntes, no? Doncs això redunda en una necessitat que moltes vegades no està prou atesa, no, per les brigades de neteja. En tot cas, com us deia, prenem nota d'aquestes qüestions i intentem millorar-ho des dels serveis centrals de neteja. Si us sembla, passaríem... Ah, bueno, sí, és veritat, anava a passar a totes les preguntes, però hi ha una que se'ns ha passat abans, que hauria d'haver sortit, perquè feia referència a un dels temes específics que s'estaven tractant, que és el Joan Corbera, que volia preguntar més concretament pel tema de Torre Garcini. Vale. Ah, mira, però em diu el Pau que sí, volia comentar un tema de mobilitat abans, per tancar. El tema de mobilitat, com que ha sortit, la idea és crear una taula, i nosaltres el que ens imaginàvem era una taula amb tots els agents clau en temes de mobilitat a Guinardó. La idea, nosaltres hem encarregat que mobilitat faci una diagnosi del barri amb clau mobilitat, i això és el que estan fent els serveis de mobilitat. És per això que fins que no tinguem aquesta diagnosi no podrem convocar la taula per treballar aquest tema, i la nostra idea era convocar a les entitats que han treballat històricament al tema de la mobilitat, com és la coordinadora o l'associació veïns, així com també altres col·lectius o entitats que hagin pogut treballar-ho a dia d'avui, a convocar tots els grups municipals. Sí que és cert que l'altre dia, a pregunta del Xavi, el portaveu d'Esquerra Republicana, primer va ser que no, però va ser un error meu, i sí que hi haurà tots els grups municipals, així com també grans actors en temes de mobilitat, com pot ser el barri del Guinardó, l'Hospital de Sant Pau, no? Que és un gran actor que genera una mobilitat brutal al Guinardó, doncs també tenir-lo present quan parlem de la mobilitat al barri. O, per exemple, el Martinenc, que
també és un gran actor que genera molta mobilitat, o per exemple a un munt d'escoles que hi ha al barri que també en les seves hores punta generen una mobilitat molt forta, i la idea seria tots aquests actors clau en temes de mobilitat sentar-nos a una taula i poder treballar amb aquesta visió global que deia l'Agustí a aquests temes. La composició de la taula, diguem, seria aquesta, intentant buscar una composició molt plural amb tots els actors clau en temes de mobilitat, tots els municipals i les entitats que històricament heu treballat aquest tema, així com qui volia apuntar-se. Doncs ara sí, donem pas al, sí, al Joan Corbera, que pregunti sobre Torre Garcini. Hola, és normal que Torre Garcini estigui en aquest Consell de l'Arbi, perquè és un tema que afecta i és molt important perquè és el Guinardó. Nosaltres vam mantenir un contacte ja amb l'equip municipal el 15 de febrer, on se'ns va explicar una mica com anirien les coses en tot el procés de modificació del pla general i de canviar la qualificació del que era una zona edificable a zona d'equipaments. Avui doncs s'ens informat una mica més, però nosaltres teníem ganes, amb les reunions que fem a la plataforma, de la qual formo part com a membre del POU, de tenir una mica més de precisió, si és possible. La primera seria saber si s'ha mantingut algun tipus de contacte des d'aquesta data amb l'empresa Núñez de Navarro per veure si s'ha sondejat les seves posicions. La segona pregunta seria, en tot cas, saber si Núñez de Navarro ha volgut contactar amb l'Ajuntament o ha presentat algun tipus de demanda o ha fet alguna gestió amb tot el pla que han passat durant aquest temps. I també agrairíem poder concretar més el calendari. Es parla del 2017, però realment què significa quan diem 2017 al començament, final, mitjans, o simplement que a començaments del 2017 es posarà en marxa la negociació amb Núñez de Navarro, i això si es pot allargar molts anys. Ho diem perquè hi ha una preocupació de tota la gent del passatge i de la gent que estem a la plataforma sobre el jardí i l'edifici de Torre Garcini. D'una banda, el jardí ha estat molt abandonat, tot i que darrerament el propi Núñez de Navarro ha fet una neteja d'herba, cosa que pot impedir un incendi de les herbes perquè estaven molt altes. A pesar d'això, doncs, els arbres estan morint, amb les palmeres i sobretot els xiprers, que és una pena perquè són xiprers molt significatius perquè donen el nom, diguem-ne, del mateix carrer, no? I que s'estan morint. I per l'altra banda, tampoc sabem l'estat de l'edifici. Això ho hem anat preguntant reiteradament perquè és un edifici antic, que ja els darrers persones que habitaven havien hagut problemes d'humitats en l'edifici. Des del 2005, si no m'equivoco, està deshabitat per la família que en feia una vigilància i un seguiment de l'edifici. Això vol dir que ja portem 11 anys on l'edifici està desocupat, i ens preocupa molt que no hi hagi, doncs, desprendiments interiors i al final encara ens ha sortit molt complicat, o ens trobem en una situació nova perquè diguin que aquest edifici està ruïnós, i evidentment això seria molt preocupant. Nosaltres pensem que el tema Garcini, perquè és el Guinardó, és de molta significació, no solament per l'equipament que està previst, que sigui per la gent gran, en un sentit ampli, com es diu, com se'ns va explicar, sinó pel significat que ha de tenir pel barri del Guinardó. Nosaltres considerem que els barris no solament és, doncs, el dia a dia i les caques de gos i aquestes coses, sinó també una mica recuperar la història, el per què estem aquí, per què es diuen els carrers com es diuen, i una mica això es pot completar. I Garcini, després de veure com tantes masies d'aquest barri han desaparegut, ha de jugar aquest paper. Per tant, nosaltres insistim molt en si es pot, sobretot les primeres preguntes, els contactes que hagi pogut haver-hi amb Núñez de Navarro. Sí, potser no m'he explicat prou bé. Amb Núñez de Navarro ja no n'hi ha negociacions. Es van intentar durant l'any passat, durant la meitat de l'any, diguem-ne, no van arribar a cap lloc perquè no hi havia punt de trobada amb els valors que ells deien. Nosaltres no hem tornat a demanar cap conversa, ells tampoc, no hi ha cap negociació amb Núñez de Navarro.
com que ja és una posició de l'Ajuntament de Barcelona, d'expropiar aquesta finca. Això s'ha començat a fer una vegada estava culminat, diguem-ne, el procés del canvi de qualificació urbanística. Això s'ha aprovat el mes de maig passat i ara comencem l'expedient per preparar l'expropiació. Nosaltres creiem que l'expropiació es podrà més o menys concretar, jo he dit el primer semestre de l'any 2017, podem afinar una mica més entre març i abans de l'estiu. Això també amb cauteles perquè poden haver recursos pel mig, etc. Però és la agenda que nosaltres tenim per poder fer la propietat municipal la finca. En el moment que ja sigui propietat municipal és quan l'Ajuntament ja pot entrar, diguem-ne, inspeccionar i veure l'estat de situació que té la finca. Per tant, això no ho podem fer-ho i hem d'esperar a que sigui plenament municipal. No sé si hi ha alguna qüestió més que no quedarà clara. Jo, un tema que compartim plenament, que Torre Garcini és un element clau de la història del present i ho ha de ser del futur de Guinardó, i precisament per això una de les primeres actuacions que vam fer al Guinardó va ser el tirar endavant aquesta modificació del planejament, perquè no volíem que Torre Garcini anés a terra amb la llicència d'enderroca planava sobre l'ambient, i és per això que hem anat tenint contactes amb la plataforma, amb l'associació de veïns, amb la coordinadora, perquè la voluntat de salvaguardar el patrimoni que representa Torre Garcini pel Guinardó, i no només salvaguardar el patrimoni sinó a més donar-li un ús públic per la ciutadania del Guinardó és plenament compartida, i és per això que des d'un bon inici, de fet abans de l'estiu passat, havent-nos incorporat a mitjans de juny, principis de juliol, ja vam fer algunes actuacions per preservar Torre Garcini. Per tant, la diagnosi és absolutament compartida, sí que nosaltres com a Ajuntament no podem actuar mentre sigui privat, i el que estem fent és treballar perquè quan abans millor sigui una finca de titularitat pública i la puguem convertir en un casal de gent gran. Un últim detall que no dic, però perquè abans seria complet amb tota la informació, l'altra feina que estem fent a nivell de planificació financera, aquesta expropiació per l'any que ve, d'entrada suposarà l'Ajuntament una inversió de 5 milions i mig d'euros. Estem organitzat també tot el pla d'inversions per posar aquests diners al 2017. Hi ha una part de les partides que ja estan, unes altres estaven aquest any que no es podran fer servir perquè són per l'any que ve, i estem mirant com estructurar aquests diners. Però bueno, és una inversió ja inicial que es prepara per l'any que ve. Doncs llavors donem pas a les preguntes que ens heu passat per escrit, vale? Les anem fent per blocs, diguem, i anem donant resposta a les que puguem, no? De la manera més actualitzada, totes juntes. La primera, la senyora Francesca, no, el senyor Francesc Martínez. Hola. Sí, resulta que sóc veí del carrer... Sí, del carrer Ana Maria Martínez. Abans era passatge de direcció, fa 6 anys. D'allà va haver un greuge, que dic aquí, que ens van canviar el nom del carrer. No dic res contra la senyora Ana Maria Martínez, que era una bona senyora, que va morir. Però va ser una traïció, o com li vulguin dir. Ens van avisar un dia, amb una carta, dient que el dia o l'any abans havien decidit a l'Ajuntament canviar el nom. Això ja està clar, a més del temps. Això ja va ser una coseta que no va agradar gaire, va ser un temps de la senyora Elsa Blasco, de la senyora Tenia. Sí, perdó. Després, com això ha passat i ja està. Ara són els arbres aquests que han posat aquí, diguem, aquests arbres, doncs, tenen un anys de bosc, que està al terrat, sembla que hi hagi sang. S'acaben uns llavors per terra, que sembla sang. Si em passen vostès, jo tinc fotos aquí, que es veu com si algú s'hagués assentat o s'hagués fet una ferida. Suposo que això quan passa a les llavors que marxen, doncs no passa res, però és maig. És el mateix aquest tipus d'obra que ha estat terrat, jo tinc un terrat a dalt, ha estat com si hagués taques de sang. Jo només els dic perquè voldria la pena que podies ho miressin. Bueno, l'última és una cosa del carrer, de l'assumpte dels bussos. Els bussos, també per aquest carrer passen dos bussos,
el 32 i el H6. Bueno, aquest carrer ja fa molta baixada. Jo no sé si algú d'aquí és d'aquell carrer, però veurà que el 32 encara va bé. Però a l'Axis, jo a la farmacèutica ja l'he avisat que algun dia entrarà allà. Quan tu em vas a la baixa de Montserrat, se'n va. Els pilons que hi ha a la plaça del Guinardó estan trencats. Però els canvien sovint, perquè esclar, sovint aquests. Però no ho sap, perquè vostè deu ser el pis al teu aquí. El pis al teu últimament per deixar este... Bueno, no per deixar este, però podem vostè molt bé. Però ja aquests trons que anen a la plaça del Guinardó estan trencats, trenquen i els que aquí els tornen a... Ara estan trencats, ho vaig mirar i estan trencats. No passa gran cosa fins que allò que vaig dir jo a la farmacèutica de la Ronda del Guinardó, des d'un dia t'entraran aquí. Doncs a mi no m'havien entrat. Però a mi, que estava ben aparcat al meu carrer, cantonada, a Ronda del Guinardó, va passar amb l'articulat aquests i amb el cul, segons l'altre que tinc aquí d'un senyor, em va pagar un cop, maco, el senyor aquest que em va deixar la nota, em va tocar el claxon, l'autobús no es va aturar, bueno, em va jo, i diu una nota, que la nota, el pecat que té aquesta nota, que està molt ben redactada i molt humana, és que no té nom. Només diu el número d'autobús, l'hora, la matrícula, sí, això sí que ho diu. I llavors, jo, pues, com que amb això, pues, el pati, la verida no és que sigui una fortuna, però va a 1.069 euros, va costar. Si no, esclar, vostè imagina, és un accés d'aquells que fa així, tomba allà a la Ronda del Guinardó, no, al meu carrer, cap a la Ronda del Guinardó, que va cap a Maragall. I amb la cua, pom, gall, porta, bueno, tot el que ha trobat. Llavors, jo, vaig fer tot el pati, però jo, per pensar que testimonis, però vaig dir que això, el meu local que m'estranya és que la companyia d'autobusos que sap quan passa un autobús a cada hora, perquè els planets em diguin que no el sap i que les 9 i 10 d'aquell dia passava per allà, a l'H6, número tal, matrícula tal. Com que hi ha les hores d'assegurança, suposo que aquí el transport municipal de Barcelona es deu escoltar amb la companyia d'autobusos, amb l'assegurança. Però no ho crec correcte perquè és tan evident que la nota aquesta que va deixar aquest matí va ser molt dur, és tan evident que no pot ser més. Jo no dic que m'ho paguin, ni ja sé que és complicat, però almenys que tinguin en compte això, que poder aquest autobús Axis no passi per aquest carrer. Si pot ser, aquest carrer quan hi ha avaries, aquest concretament, quan hi ha avaries, se'n va per la Ronda del Guinardó. Allà, al carrer Cartagena, va cap a la Ronda del Guinardó i continua. Quan hi ha avaries, però ara no, ara ve, allà, davant de l'Hospital de Sant Pau, fa la volta, agafa Cartagena i puja per Caixa Montserrat. Tenim un autobús a la Caixa Montserrat, el 32. Per què hem de passar això? Pel mateix carrer. Per què ha de passar el 32 i a l'Axis? I a l'Axis en perill, perquè quan baixa aquest carrer és perillós, eh? Perquè el meu carrer és un carrer que fa baixada. I quan surten de la Caixa Montserrat, que tomben, a l'Axis aquest s'embala, que si algun dia surt una persona, clar, jo mateix, que tinc 70 algun nen, doncs estarà endavant, perquè no crec que tinc capacitat de frenar aquest bitxo. O sigui que... No he dit que molts són ni els diners, però que quedi constància. Perquè jo aquí tinc el pati donat, i la nota del senyor que m'ha de deixar puixa, i aquest senyor, jo hauria de ser un repartidor d'alguna companyia, perquè aquí hi ha... Disculpi, ha quedat claríssima l'exposició. Si li sembla després, si ens vol facilitar més la informació de la nota o així, perquè ho mirem, cap problema, però ha quedat claríssim. Doncs el senyor Xavier Carau. Cabau, vale, gràcies. Hola, bona tarda. Us volia parlar del clavegueram del carrer Segle XX i rememorar-me l'any 2010. L'any 2010 es van fer tota una acció amb el clavegueram del carrer Lluís Sagnier, del carrer Torre dels Pardals, del carrer Rampa de la Muntanya,
I del carrer Segle XX, tots els carrers, de dalt fins a baix, excepte l'últim tros de Segle XX entre Maragall i Ronda Guinardó. Aquest tros no es va fer perquè llavors la circulació era ascendent i es veu que era molt complicat tallar el tràfic, no es va fer aquell tros de provar. Actualment la circulació ja ha variat, el carrer és de baixada, jo és un colet de res, es pot tallar la circulació i es pot fer aquest tros de clavegarem sense problema. Quin problema tenim? Les pudors. És a dir, hi ha molts veïns que sentim pudors, ara sí, ara no. És a dir, l'any passat es van començar a sentir una miqueta més, aquest any una miqueta més, i sembla que la cosa va pitjor amb les pudors. Vam fer una instància a Barcelona a Cicle de l'Aigua el setembre del 2015. Sembla ser que no va arribar a bon port, es va administrar a la instància feta pel registre electrònic de l'Ajuntament. El desembre del 2015 vam repetir i ens van respondre molt ràpidament i molt amablement que estava fet el projecte i que el que faltava era l'aplicació pressupostària, o sigui, tindre diners per poder-lo executar. Simplement comentar. Afegir que s'ha comentat abans, s'ha comentat per part del gerent, que fa poc s'ha fet el carrer Torre dels Pardals, urbanització de la part de baix, del carrer Teodor Llorente s'ha fet alguna cosa, del carrer Oblit també s'ha fet alguna cosa. Dic que d'aquest tros del carrer Segle XX, el tros que va entre Ronda Guinardó i Passeig Maragall, està fet un desastre. És a dir, allà li fas una foto, els cables elèctrics que van per on volen, el telèfon també va per on vol, la fibra òptica també. Penso que és el moment també adequat per fer el soterrament de la canalització que d'aquí i especialment dels cables elèctrics com tenen tota la resta de carrers de voltant. Gràcies. Moltes gràcies. El senyor Francesc Soria, sisplau. Jo som veí d'aquí al costat i aportem anys sempre parlant de sorolls que provenen del mas Guinardó i els últims són que n'hi ha tambors i no dic trompetes, però tambors fins a 11:45 de la nit i hem de tancar les finestres perquè és massa i això no són 2 o 3 dies a la setmana i després n'hi ha els divendres venen aquí a fer ball a tot taco, a tot volum i també molesten perquè vostès posen amb el nostre lloc. Això es diu contaminació acústica. Es diu contaminació acústica. Jo trobo que tothom s'ha de divertir, però d'una manera que no perjudiqui a ningú. Si jo tingués una empresa o fos un particular que tingués activitats d'aquestes, vindria al servei tècnic de l'Ajuntament i me controlaria i em sancionaria o ho faria tancar. I l'Ajuntament té l'obligació de complir totes les ordenances, lleis que hi hagi com tothom. Ara, quan ve una festa major, doncs ens aguantem, les renes ens aguantem, però heu d'evitar que de seguida venen aquí i posen altaveus, de seguida per qualsevol motiu. Sigui l'altre dia, per exemple, un país sud-americà va fer una festa, ho trobo fantàstic, però els altaveus els empassem nosaltres, els veïns que vivim aquí. Vostès posin amb la nostra d'això i volíem que si anés jo a casa de vostès i posés altaveus també es queixarien. A més, que tothom es diverteixi i respecti el veïnat que ja no diu res perquè estem acostumats i tanquem les portes. Però tothom està queixós de sorolls que es poden evitar. I si aquest local concretament no està insonoritzat, doncs que ho facin, o bé que els vidres que anem aquí no els obrin, que surt tot el soroll. Simplement que tenen cuidado i sabeu que n'hi ha veïns aquí al costat, moltes famílies de totes les edats. A part d'això, una altra cosa a part, n'hi ha la Ronda Guinardó entre aquest carrer que puja la Rambla Volart i el carrer Vinyals, n'hi ha un pas per bicicletes
que es barreja amb els peatons. El dia que hi hagi un accident no sabrem quin té la culpa, perquè es barreja amb els peatons. Sabeu que ja n'hi ha tres passos de vianants per a travessar la ronda i els peatons han de passar per allà per força. Jo ho dic perquè el dia que hi hagi un accident hi haurà problemes, que no sabem qui tindrà la culpa. Per moment res més, us agrairé que tingueu en compte que n'hi ha veïns aquí, igual que tots nosaltres, i que ens hem de respectar uns als altres. I nosaltres som veïns d'aquí, de vostès d'aquí, de tots nosaltres. Gràcies. Gràcies a vostè. Paula. Paula Lletjós. Sí, jo. Hola, bona tarda. Bé, o...? Sí, sí. Vale, no, jo visc al carrer Rubió i Ors, soc veïna d'aquí del Guinardó des de fa un any. Havia viscut abans a l'Eixample Dreta i al barri de Santa Catalina i al Bon de Ciutat Vella. I una de les qüestions que jo volia quedar tractat des que visc aquí és que no se riega. No rega amb la mateixa freqüència que rega o la Ciutat Vella o l'Eixample. I primer de tot m'agradaria saber per què aquestes diferències entre els districtes, perquè regar significa higiene i salubritat, i després de tot és que a més aquests dies ha sigut impressionant perquè ha sigut la raveta de Sant Joan, la gent ha vomitat al carrer i no s'ha netejat al carrer. Això hi ha tres vomitades davant d'una escola, que a mi em sembla, hi ha colònies aquests dies, els nens van a l'escola i veuen aquelles vomitades i la sembla, bueno, que és insalubre i que m'agrada saber què és el que passa. Ja està. Al senyor José Cano. Sí, aquí. Bona tarda. Voy a expresar en castellano, que lo tengo más fácil. La curva que existe en cerca del Hospital de San Pau, que han hecho allí un arreglo, por lo visto, que es menos costoso que como deberían haberlo hecho en Plaza Maragall y en otras plazas, tapando la línea 9. Y he oído que se ha producido un accidente de moto, porque la curva que existe se podría evitar si hubieran hecho como las demás plazas que he citado. Entonces, si esto sería así, lo dejan para siempre, pues se producirán más accidentes y se ahorrará un dinero, pero no debería ser a costa del sufrimiento de ninguna persona. Por otra parte, por favor, me se ha olvidado de anotarlo, el parque del Guinardó está casi intransitable para las personas mayores como yo, que tenemos problemas de movilidad, debido al exceso de jóvenes con perros de todas clases que los dejan correr por allí como les da la gana, y aquello está más bien para perros que para personas, de sucia y de la tierra levantada y falta de limpieza, porque no sé si van cada mañana. Lo cierto es que yo hace dos días pasé y aquello no está para personas, porque no, las personas que tienen animales no respetan, y muchos animales que deberían llevar bozo no lo llevan, con lo cual si es posible, la policía debería no pasar como pasan con coches muy cómodamente por el barrio, que los veo, sino a pie o con bicicleta o como fuera necesario, que echen la mano en el sueldo vigilando, porque yo no tengo por qué pasar miedo de chicos que llevan perros peligrosos sin bozo. Muchas gracias. Gracias a usted. La señora Rosé Almuiné. Hola, bona tarda. És referent al metro dels 15, que no tenim ascensor, i actualment encara no tenim. Quan tenim un problema de portar carrets o gent que vagi en cadira de rodes, tenim que anar al Congrés per agafar el metro
per poder pujar al metro. I la sortida de la línia 4, la Ronda del Guinardó, hi ha unes escales tan empinades que quan arribes a dalt ja estàs ofegat. Ja està, res més. Moltes gràcies. De fet, la següent pregunta és molt similar. Senyor Francisco Llàcer? Sí. Simplement dir, afegir el que ha dit la senyora i afegir de la línia 5, que com el metro de Maragall és en curva, quan baixes al metro hi ha una distància quasi de mig metro. Això per les persones grans. I després només n'hi ha una escala de pujada. De baixada no n'hi ha cap. Quan allà tenim el cap de Cotxeres i a l'hospital de nens de guerra. Res més. Muchas gracias. El señor Mariano Pesín. Bueno, quería, era en referencia al ascensor y a las escaleras mecánicas que hay en la calle Telégrafo, que funcionan actualmente desde todo el año hasta las 11 de la noche. Y creí como propuesta sería bueno que en verano, sobre todo en verano, y los fines de semana funcionara hasta las 12 de la noche. O sea, los que venimos de trabajar un poco tarde y andando tenemos que subir todo el tramo. Más aprovechando que aquí no hay que pagar un sueldo a una persona, solamente programar una hora más y ya está. Pues muchas gracias. Señora Carme Bertrán. Yo. No, jo he fet dos preguntes diferents. Una de l'Escola Oficial d'Idiomes, que ja ho vam presentar en l'anterior Consell de Barri i també en el plenari, i era per si hi havia alguna modificació. Faig 5 cèntims perquè crec que és un tema d'interès pel barri. Des de l'AMPA de l'Institut Brossa, des d'allà el curs passat vam intentar parlar amb la directora de l'Escola Oficial d'Idiomes perquè volíem que els alumnes dels instituts del barri tinguessin les mateixes oportunitats que els alumnes dels barris de Sarrià Sant Gervasi, dels instituts de la zona, de l'Escola Oficial d'Idiomes d'allà. En tot el curs passat la directora no ens va atendre i aquest any, des del principi de curs, el que vam fer va ser una instància al districte, una instància al Consorci d'Ensenyament i una carta dirigida a ella del mes d'abril. Tenim respostes i contacte seguit amb el districte, tenim informació extraoficial del Consorci, però el que per escrit no tenim res. La setmana passada vam anar a una reunió amb l'inspector, o sigui, el tema és que tothom té molt interès, tothom té moltes ganes, però estem encallats perquè les escoles oficials d'idiomes tenen autonomia de centre, amb el qual vol dir que cada director amb el seu equipament doncs té autonomia, per dir-ho d'alguna manera. Ens va demanar la directora dels instituts que ho han demanat, que som el Rosa, el Carrasco, el Brogi, que més el Goya i em deixo un, el Príncep de Girona. No? Aleshores la directora ens va demanar que, clar, que per fer això necessitàvem saber quant d'interès hi havia, quanta gent hi havia. Ens vam posar en contacte amb 5 instituts i vam fer una enquesta aproximada per saber la demanda que hi hauria. Això ho hem revertit també i la nostra voluntat és poder, encara que sigui amb un petit curs, una prova pilot, el curs que ve, però
sembla ser que no estem aturats. Sabem que el districte tenia previstes reunions també per desencallar el tema, i la pregunta concreta és què és el que hi ha, perquè nosaltres la reunió última amb l'inspector d'escoles oficials d'idiomes ens va dir que la setmana passada ens tenia una reunió amb la directora que ens diria alguna cosa, però encara no ens ha dit res. Amb la qual cosa, bueno, és un tema que creiem que no és només, jo dic com a comissió de l'AMPA, de la comissió que hem fet per l'escola oficial d'idiomes. Vull dir que no parlo a títol personal, però sí que crec que és un tema d'interès de barri, perquè que els adolescents tinguin oportunitat, no, de poder fer anglès amb un equipament públic, doncs creiem que si es fa en uns altres llocs, doncs és, no sé, com a veïna també diria que és la tercera planta, està per estrenar, no? Vull dir que és una escola oficial d'idiomes que, com a veïns, que ho hem parlat amb diferents veïns, creiem que està desaprofitada, i el que se'ns diu és que, bueno, que tal com està catalogat, no, per dir-ho així, és que és una escola oficial d'idiomes petita, que no és ni la del Vall d'Hebron, que és on està anant actualment la gent, ni és de les Sanes, no? Però sí que veurem que es desencalli. I no parlo a títol personal, parlo com a membre de la comissió del Brossa, de l'escola oficial d'idiomes, i que volem que això es desencalli per poder començar el curs que ve, perquè si no la directora del centre se'n sortirà i ho allargarà un curs més. Creiem que hi ha el consorci, que és Ajuntament i Generalitat, i que algú, si això no es desencalla, haurà de prendre mesures. Nosaltres continuarem apretant com venim fent des de fa 2 anys perquè això tiri endavant, i no sé què haurem de fer més perquè això es desencalli, perquè és un tema de voluntat i de voler-ho tirar endavant. Aquest era un tema. L'altra pregunta, si voleu, la faig després, o ja la tinc al micro. No, si la podem fer una miqueta més breu, fes-la ara. No, però és que jo crec que el barri ha de saber, i tant, sí, no? Sí, sí. Tot l'històric, no sé. L'altre és més breu i també és més breu el tema. El tema ja no sé quan va ser, perquè no ho tinc fresc al cap, que ens va arribar a l'associació de veïns, no?, una proposta de fer un bibicamp, no?, en un lloc concret que era davant de la farmàcia de la Ronda Guinardó. Aleshores no ho veiem massa clar i vam fer una contraproposta de tot el que són els parterres que hi ha entre l'Hospital de Sant Pau i el Martinenc, no? Doncs allà hi ha alguns parterres que estan buits, que pels gossos tindrien espai per córrer, que són el que volen els gossos, i que d'entrada, doncs, hi ha espai per poder compartir-ho, no? Actualment, amb la pròrroga i modificació dels pressupostos que s'ha fet, doncs sapiguer si això està contemplat i amb quin calendari està previst. I tampoc és personal, perquè ni tinc gos, però crec que és d'interès del barri, que jo soc del parer que en aquí s'haurien de portar els temes d'interès del barri. I ja callo. No, molt bé, moltes gràcies. Bueno, portem unes quantes preguntes i anem donant resposta. Clar, moltes d'elles són temes molt particulars, realment de poder-nos-ho apuntar, no?, i mirar què és el que passa, no? O sigui, tant els temes de neteja, no?, com els temes de convivència concrets, no?, doncs estan subjectes a unes normes, no?, doncs generals. Sobre els temes de neteja, no es neteja per igual tota la ciutat, perquè evidentment no tots els carrers tenen ni la mateixa freqüentació, ni el mateix nombre d'habitants, ni les mateixes necessitats, no? I això s'intenta distribuir de manera que sigui el més òptima possible. Evidentment, doncs, sempre hi han qüestions que queden sense cobrir, i dies com després de la revetlla de Sant Joan, doncs la ciutat està més bruta tota,
perquè és evident que no s'hi arriba, però bueno, intentem veure com a mínim amb quina freqüència es neteja aquest carrer que vostè menciona i li donem resposta per escrit perquè ho pugui saber, i llavors nosaltres avaluem si és suficient, o això és una qüestió més puntual, i per poder demanar exactament què és el que passa. També respecte, bueno, dels sorolls del mas, doncs això ho parlem amb l'equipament, no? És evident que aquí hi ha moltes entitats que en fan ús, que durant les festes majors i revetlles i etcètera, no? Doncs això hi haurà sorolls, però això s'ha de minimitzar, no? Doncs en diferents èpoques de l'any, perquè no sigui soroll tots els dies, no? I a veure si es poden prendre alguna mesura extra d'insonorització o és d'utilització de l'espai, i que hem de parlar-ne amb les entitats, no? Com deia, estem en una ciutat doncs molt densa i amb moltes necessitats, i els espais estan ben disputats. No sé si en algun tema concret dels tambors, sí que ho podies comentar. Un moment només. Tenir present que a vegades hi ha coses que no es poden solucionar ben bé des del casal, perquè tota la part de davant és un espai públic. O sigui, quan una entitat fa una festa allà fora, ha de demanar permís a districte. I quan té aquest permís, lògicament, està condicionat pels horaris legals que actualment hi hagi. Jo entenc que la convivència és molt difícil, tal com has dit tu. Però n'hi ha decidèrios que no es pot passar... Ho mesurem i veiem exactament com, i veiem exactament si això s'està traspassant, i en hores que no correspon. Però és que... Ha quedat clar. Mirem quin és el volum d'activitats. Sobre el tema de les obres del clavegueram, doncs parlarem amb Becasa per insistir si és una qüestió que ara es pot abordar. A mi em consta que Becasa tenia un pla d'inversió, bueno, com tot, la renovació del clavegueram es va fent també atenent a prioritats, no? A les zones més antigues o que estan donant més problemes, i Becasa doncs té un pla d'inversions anuals per corregir i diguem, fer obres a diferents punts de la ciutat. Intentem assabentar-nos de quina és la priorització d'aquesta obra, si està pendent i si això pot entrar en algun moment d'aquest mandat. També, bueno, sobre els temes de l'autobús, no?, que es comentaven en aquest carrer, jo agafo l'accés moltes vegades per tornar des del districte, perquè és l'autobús que em va bé, i sí que és cert que té un recorregut estrany, no?, en aquest carrer. Doncs potser seria desitjable alguna actuació tendent a eliminar els vehicles o eliminar o fer un bucle diferent amb l'autobús, o en tot cas les modificacions que hi hagi de cara a la, si, o sigui, si és un tema puntual del recorregut, no? Doncs es pot mirar si és un problema del carrer, però si es pot solucionar més amb un canvi de recorregut, com dèiem, el tema del bus de barri, tot el que són els canvis de recorregut dels busos existents, doncs els planificarem de manera conjunta. Però si no, doncs una altra solució doncs podria ser eliminar l'aparcament dels carrers, perquè si un articulat ha de passar per allà, doncs és bastant perillós, no? I que no pugui fer mal. Sobre, bueno, també parlàvem d'alguns temes d'accessibilitat, no? N'hi ha, entenem, cada més senzills, no? Doncs que un ascensor pugui funcionar una hora més. Mirem com està aquest tema i si això es pot allargar. L'altre és fer ascensors on no n'hi ha. Aquí ja són pues, paraules majores, perquè aquí estem, les obres d'accessibilitat doncs són molts i molts diners. Podem presumir de que tenim un dels
el metro més adaptat de les capitals europees, però com amb tot, doncs sempre hi ha estacions que encara no estan adaptades, no? I en els temes d'accessibilitat, doncs mai és suficient, perquè el que seria òptim és tenir totes les estacions de la xarxa adaptades, i això encara no és així, tot i que tenim el percentatge de xarxa, o sigui, d'estacions més adaptat, com deia, dels diferents metros europeus. Però mirem a veure si aquestes actuacions les intentem programar, perquè són responsabilitat de la Generalitat abordar les grans modificacions a les estacions, i TMB prioritza en funció de quines estacions, per raons de seguretat o per raons d'accessibilitat als voltants, doncs han d'anar passant, no, abans que d'altres. Doncs esperem que alguna d'aquestes, doncs, es pugui també abordar durant aquest mandat. Però en tot cas, les millores d'accessibilitat a la xarxa de metro, igual que s'ha vingut fent en mandats precedents, doncs en aquest mandat i els següents han de ser una prioritat, amb la qual és sin pausa però sin prisa. La idea és arribar a tenir una xarxa totalment adaptada, i veurem en quant de temps això és possible. Sobre el tema dels gossos i de la convivència, el Parc del Guinardó es farà una campanya específica de convivència, perquè és un espai on s'han detectat que hi ha friccions entre els usuaris, no? També s'està fent un desplegament de la ordenança de tinença d'animals de companyia, de gossos, i també lliga amb la pregunta que comentava la Carme sobre el tema d'aquesta proposta de Pipicant. Ara, bueno, de Pipicant preferim, això és antic, preferim àrees d'esbarjo, no? Perquè són espais que puguin tenir un ús més ampli per les mascotes. La idea és, també per qui no ho conegui, aquesta ordenança especifica que a cada districte hi ha d'haver una gran àrea d'esbarjo, més gran de 700 metres quadrats. Això vol dir que en un districte tan especial com és el nostre, que el tenim partit per les muntanyes al mig, no? Doncs segurament el que necessitarem seran dues àrees d'esbarjo, una per la zona més alta i una per la zona de Guinardó i Baix Guinardó, i ara aquestes àrees, doncs, s'està fent una planificació. A part, també s'estudiaran usos compartits de diferents espais, i això s'ha de fer també, doncs, en base a unes hores i a una convivència que hem de mantenir entre els veïns. Ens consta, no, que hi ha doncs, gent organitzada treballant-hi, i això, doncs, amb la col·laboració institucional també anirà tirant endavant aquest mandat. Però són moltes obres, no, també d'arranjament de diferents espais, perquè això s'ha de fer en diferents moments. Jo crec que seria adequat potser que poguessis parlar sobre el tema dels gossos, i acabem amb el tema de l'escola oficial. Sí que estem en converses perquè hi pugui haver aquests aquests usos, no? Doncs, amb el professorat, aquest intercanvi entre els professorats dels instituts i de l'escola oficial, però encara no hem pogut tenir una reunió amb l'escola oficial per plantejar-ho, però és una qüestió que tenim pendent i que estem convocant. Sobre el tema dels gossos, que comenti un tema. Sí. Hola, buenas tardes. Me llamo Greta, antes era de este barrio, ahora ya no, soy del barrio de Bacinardo, pero soy la responsable de la plataforma Espaigos BCN de este distrito. Esta plataforma se basa en, bueno, no me voy a extender mucho sobre de qué va esta plataforma, pero tiene cuatro pilares, que es la tolerancia, la empatía, la educación y el respeto. Y con eso lo que queremos es plantear, hablar
y resolver todos los problemas que haya con las personas que tienen perros y las personas que no tienen perros. Buscar todas las soluciones junto con el ayuntamiento, que bueno, el ayuntamiento del distrito todo ya lo sabe, por eso me ha dado el micro, las asociaciones de vecinos, los vecinos, y buscar todas las soluciones que haya. Hablando se entiende la gente y por eso consideramos que con respeto y tolerancia y empatía se puede llegar a todas partes. Con respecto a lo que se ha hablado de los parques, el parque de Guinardó, yo me ofrezco a ir con usted y pasear juntos, sin ningún problema. Y si vemos a alguien que a usted le da miedo, o usted me dice, mire, ese perro, yo le enseño, yo le explico si tiene que ir o no con bozal, hablamos con los responsables de los perros, sin ningún problema. Que es lo que normalmente la plataforma ya en sí hace. Tienen que entender que en este distrito es el mayor distrito de personas con perros de toda Barcelona. Por lo tanto, hay ahí un pequeño, como ya hemos visto, conflicto. Pero bueno, también hay gente que va en moto y hay gente que no le gustan las motos. Entonces, por lo tanto, tenemos que convivir todos juntos. Y con respeto podemos convivir. Hay que enseñar a las personas, porque son ellas las que no son educadas y son ellas las que no son respetuosas. Las personas son las que no recogen la colilla del suelo, ni el papel, ni la caca del perro. No es el perro. El parque de Guinardó no es un parque de perros, es un parque que van gente con perros y gente sin perros también, ¿cierto? Y también hay niños, va de todo. Pero hay que concienciar a las personas que van con perros y a las personas que van sin perros, a todos. Porque el que es mal educado es mal educado. Tenga perro o no tenga perro. Nos basamos en eso. Y por lo tanto hay que intentar minimizar cualquier conflicto que haya en todos los colectivos. Y nosotros sí estamos en ello. Y lo que queremos es eso, es minimizar cualquier problema que haya. Con respecto al tema del pipicán, también nos ponemos a día de paso, perdón. Es que para mí, como es todo tan pequeño, pipicán. También nos ponemos para sentarnos con vosotros y con la asociación de vecinos. El único que hay aquí es de 57 metros cuadrados y es un barranco que está aquí en Mas Guinardó. No hay ni luz. Personalmente lo he vivido y no me he caído de mi carro. Y entonces la gente no va. No quiere ir. No quiere ir porque además yo he ido con una tora que no era mía. Y la verdad es que ese día por poco no me caigo. Entonces dije, ya no voy ahí, no voy. Porque es muy peligroso. Entonces, en la actual legislatura, ¿sí? Bueno, consejo, mandat. Con el actual mandat ya pedimos que se rebajara y que no fuera un barranco, para que se pudiera ser habitable y pudiera ir a gente. Pero ya nada, mayores, jóvenes, todos nos dijeron que no. Y es un barranco. Y ahí se puede poner lo que quieran. Pistas de petanca, es igual. Seguirá siendo un barranco. Y la gente seguirá sin utilizarlo, porque es imposible. Entonces, si ahí también tenemos que trabajar para ver si eso lo podemos acondicionar, porque si lo pudiéramos acondicionar sería un área de esbarrio pequeña, pero sería un área de esbarrio que ayudaría a mucha gente también, al menos de esta zona. Y bueno, ya se pondrá conmigo quien sea el presidente o la presidenta de la asociación de vecinos. Gracias. Gràcies per l'apunt. M'he deixat alguns temes comentant Pau. Sí, respecte al tema de la ronda Guinardó, del pas de bicicletes, sí que és cert que hi ha un carril bici que no funciona. Ara s'està fent un esforç per crear una veritable xarxa de carrils bici a la ciutat de Barcelona. Durant aquest mandat s'ha d'arribar als 300 quilòmetres de carrils bici i la idea és
posar els carrils bici allà on siguin útils per fer una xarxa i no allà on ens queda un raconet per poder posar un carril bici. I una altra de les idees força d'aquesta implantació de carrils bici és que la bicicleta no competeixi amb el següent més dèbil, que és el vianant, sinó que la bicicleta guanyi espai a la calçada, que és per on han d'anar els vehicles, però fer-ho amb total seguretat pel ciclista. En aquesta idea general s'està fent la implantació de diferents carrils bici, no afecten directament al Guinardó, però sí molt properament es farà la implantació de carril bici a Travessera de Gràcia, des de Sant Joan fins a Cartagena, a Marina, Cartagena, i una mica més endavant a Calde de Móstoles, per tant, per connectar la zona del Guinardó cap a Gràcia, cap al centre, amb aquesta idea d'anar configurant una xarxa de carrils bici. I serà en aquest marc que haurem de revisar aquest carril bici, que realment és absolutament fora de lloc que desviï els vianants per unes escales i baixar per unes altres en comptes d'anar recte, perquè això no ho fa cap vianant. Després, el tema de les obres de la línia 9, sí que és cert que s'han fet unes obres provisionals de tapar diferents estacions, no es podien tapar totes, i per desgràcia del Guinardó, diguem, aquí s'ha quedat aquest, s'ha reduït al mínim l'espai d'obres i de còpio, diguem, però no es podien tapar totes les estacions. S'ha tapat Maragall, s'ha tapat Sant Llei, i aquí a Guinardó sí que ha quedat el forat. De tota manera, sí que s'ha intentat reduir al mínim aquesta afectació de via pública. Mirem el tema de si hi ha algun tema concret que provoqui aquesta accidentalitat que vostè comentava, si realment hi ha algun element que es pot millorar, però el tema és que no es podien tapar totes les estacions. I el tema dels fitons ho apuntem, els fitons trencats, no me'n recordo qui ho deia, ho anotem i mirem si realment és molt recurrent que els fitons es van trencar, mirar de canviar l'element de l'espai urbà per mirar de que no hi hagi tota aquesta... No, és que tenim moltes paraules, moltes paraules demanades. Jo també la tinc aquí, la meva, per això... Ah, vale, disculpa, o sigui, és un tema de gossos també. Sí, sí, vale, disculpi, perquè no les tenim ordenades per temes, sinó per actes, sinó per ordre d'arribada. Doncs no. Vale, doncs amb aquesta és la darrera pel tema gossos. Ara doncs comencem aquest torn amb aquesta. Bé, jo també estic d'acord amb tot el que han dit elles, les de la plataforma. Aquell senyor, jo tinc gos precisament, i en el parc del Guinardó, ja en l'època del tercer mandat, amb el del Consell de Barri, allà ja hi estava, o sigui, escrit de que en el parc del Guinardó, amb l'espai que hi ha, i realment hi ha molts gossos en aquest barri, i jo he dit que sí que és el que hi ha més gossos, i és que jo penso que sí, que és així, que és de veritat. I els gossos el que necessiten és córrer. El parc del Guinardó és molt gran. O sigui que jo penso que amb una mica, des de fa 8 o 10 anys que està demanant, doncs que es podria fer, i realment és conscienciar en els amos, i que realment els que siguin perillosos vagin correctes amb el corrió i amb el que sigui, no vagin sortos, però que amb un espai ben gran es pugui fer, com dius tu, 700 metres quadrats, doncs allà els gossos podran córrer i podran fer tot el que tinguin que fer. Ja està, només era per això que jo havia tallat, eh? Vale, no, moltes gràcies. Doncs seguim amb les preguntes. La senyora Emília Viladoms. Sí? Ha marxat. Bueno, era un tema urbanístic, com ha deixat el molt, molt, o sigui, és un tema urbanístic molt, molt peculiar.
doncs li donarem resposta per escrit. Sí, la senyora Neus Ornells. Sí, avui m'he posat a escriure, volia parlar de temes personals i com que aquí jo suposo que no passa res, no? És torn obert ara mateix. Jo tinc un problema, que és que m'estic fent gran. I aquest fer-me gran em significa estar cada vegada més intolerant en moltes coses. Llavors, jo em dolen molt les injustícies. Llavors, jo estic passant una situació personal de que en el meu edifici, per qüestions diverses, estan arribant ocupes. De moment, de 47 habitatges, tenim 8 pisos ocupats amb gent, que a més un és tan llest que també ha ocupat el pàrquing. I... Sí, sí, tenen cotxe, clar. Tenen de tot. Xupen la llum de l'escala. Només som 6 propietaris dels 47 habitatges, per tant, entre 6 hem de pagar totes les despeses de comunitat, ascensors, assegurances, tot el que vulgueu, i aquesta gent està allà vivint com a reis, sense pagar ni un duro, sense res de res. Un dels propietaris ha rebut ja una carta del banc perquè li diu que li hagan un levantamiento perquè hace 3 meses que no ha pagado la hipoteca. Llavors, la gent que té contracte i papers i tot, aquests els poden fotre fora en qualsevol moment perquè tenen la llei al seu favor, els amos. Els ocupes, que tenen la cara dura d'estar-se allà, a mi em roben els fusibles a mitjanit, em afluixen el fusible, quan després l'arreglo em costa diners, me l'afluixen per fastidiar-me, suposo. Bueno, total, van entrar a casa meva pel balcó per poder ocupar el pis del costat. Mil i una coses, i està clar, em desespero. I dic, com pot ser que tenim que la gent que té les coses per escrit i ben fetes i no sé què, estiguem tan desesperats, i els que tenen la cara dura d'entrar allà en venim de lucre, perquè a més lloguen habitacions, uns han ocupat 2 pisos i el van rellogant, cada vegada per 3 hi ha gent nova, i els venen les claus, vaja. Llavors, tot això em fa pensar que estem... em fa sentir que el món està al revés. Llavors començo a mirar pel voltant al barri i penso que també veig moltes coses que estan al revés. Llavors jo he anat pensant les coses que he vist al revés. I, per exemple, he vist com un espai que fa anys l'Ajuntament va expropiar i ho va convertir en públic, un dia va aparèixer un espai tancat, filat, amb porta i clau, i s'ho va quedar un club social. Al cap del temps l'Ajuntament, no, que no deia res, que els hi va deixar estar allà perquè sí, els hi va muntar un fantàstic club social amb un local que va muntar un bar-restaurant del que no paguen res, zero a l'Ajuntament, que no hi ha cap control d'higiene, ni no paguen ni llum, ni aigua, ni res, ni hisenda, no paguen impostos, no paguen res. I dic, ostres, mira, igual que a casa. Aquests, si tu vols muntar un bar o qualsevol negoci, a qualsevol lloc, bé, has de tindre llicència d'activitat, has de pagar-ho tot i tot. En canvi, si tu vas per les bones i t'agafes un tros de terreny i dius, ja aquí m'hi pongo jo, tinc un toc a res i pot seguir allà. I dic, ostres, el món està al revés. Després, resulta que els 3 turons eren gran part de la ciutat des de principis del segle XX. S'hi van anar construint cases, sense llicència, sense res. La gent es va anar apanyant, com va poder, suposo que eren males èpoques pel país. Ningú els hi va dir res. De sobte, es fa un planejament per posar ordre i tot això. A l'anterior govern municipal, el que va fer és dir, bueno, doncs, com que està molt malament, està clar, les cases estaven malament i els carrers també. Els hi regalem el carrer, els hi donem esperances de que potser això podrà seguir,
I a sobre, al cap d'un any, ara que esteu vosaltres, demanen que el Castellblau, que ja ha arribat al carrer i estaven arribant masses cotxes, volem que allò es privatitzi i que sigui un pàrquing d'ús exclusiu pels veïns. Dius, ostres, el món està al revés, no? Vaja, jo ho veig així. El torrent de Melis, al costat de la parròquia, més o menys, hi havia un espai molt abandonat que l'anterior govern van començar a fer obres un dia i vam preguntar què esteu fent? Es van dir, no, és que estem reforçant un muro que estava en molt males condicions i de passo farem dos pistes esportives aquí de, com li deien, d'ús, com li deien? No, virtual no, com ho diem? Veïnal... Espera, versàtil, això. Farem un ús versàtil d'aquestes pistes. Al cap de 3 mesos, o de 2 setmanes, ja no ho sé, aquestes pistes estaven tancades amb pany i clau, utilitzades per alguns quants grups del barri, d'ús exclusiu per aquests grups, i que només poden utilitzar-ho aquests grups, que potser ho necessiten unes hores, però no totes les hores del dia. I dic, ostres, el món està al revés. Després, fa uns anys, es va tirar una masia del segle, crec que era el XVII, la Carme Martí potser ho sabrà millor, que en Girapells, perquè l'Ajuntament va dir, ostres, els xavals, els nois, tenen molts problemes per tirar endavant la seva independència i sortir de casa, els enderrocarem la masia, farem un edifici dotacional per gent jove, perquè en 5 anys es puguin posar una mica to i després ja es puguin independitzar, tenir feina i tal i qual. Plas, va venir la crisi. I els nois no podien pagar ni el lloguer, que era bastant barat. Llavors, el planejament dels habitatges dotacionals diu expressament que si deixen de tindre aquesta funció, si es veu que aquest últim ús, que en aquest cas era habitatge per jove, no era, no, es veia obsolet, que de fet ja tornava a ser equipament sense necessitat de canviar el pla general. Bé, doncs actualment aquest edifici viuen persones de tot tipus, de totes les edats. No sabem qui ha decidit que ja com que els joves se'n van anar perquè no podien pagar, i han anat gent que potser ho necessitaven, no ho sabem. Però s'ha fet en total opacitat, en total, sense saber-ho, i d'una manera molt fosca. I llavors, també una altra cosa és que en aquest equipament, quan es va fer això, van dir que la planta baixa seria per equipaments, i us asseguro que allà hi ha 2 portes rares, però que el que no hi ha són equipaments. Potser donava per poc, potser tindria 50 metres, però potser alguna entitat li aniria molt bé tindre un espai propi per poder fer la seva activitat. Bé, doncs, bueno, es va tindre de destruir una masia per no res. Es va perdre el patrimoni històric del barri per no res. Això és el món al revés. Després, al carrer Garrotxa, es van fer uns habitatges per habitatge social, de règim especial. El règim especial vol dir que només hi poden tindre accés les persones que guanyin 2,33 vegades l'indicador de renda de suficiència a Catalunya, que ho he estat mirant, i avui està a 8.000 euros anuals, o sigui, que multiplicat per 2,33 vol dir que només hi poden tindre accés les persones que guanyin menys de 19.000 euros. Un amic va passar pel Meeting Point fa 2 o 3 anys i va veure que aquest edifici estava en venda. En el Regesa tenia muntat un estant i estava en venda l'edifici. Vam dir, com pot ser? Però si això era habitatge social de règim especial per la gent més deprimida, més pobra, més no sé què. Pues sí, estava en venda. El que no sabem és si s'ha venut, si no s'ha venut. El que sí que sabem és allò per l'amic d'un amic d'un amic, que tenen amics que viuen allà i que segur que guanyen bastant més de 19.000 euros. I llavors doncs penso, ostres, això és el món al revés. Cada vegada dic que en aquest país de vegades es premia el que no segueix les regles.
i la picaresca ha tingut sempre molt d'èxit. Veiem que, com ahir, per exemple, després de la nit pensava, ostres, tu, amb la quantitat de coses que han passat amb un partit, i resulta que la gent la pugui més que ningú, per allò és que voteu aquests partits, però bueno. Després, això és el que volia exposar, que m'entristeix molt, que em posa molt trista, que em posa molt, molt, que em fa patir molt, i que dic, suposo que deu ser un problema de l'edat. Després volia fer una pregunta, al marge de tot això, que és que he sabut que el Bar del Mas acaba la llicència el 30 de juny o de juliol. I no sabem si es continuarà. M'han arribat veus de que segurament no es licitarà fins d'aquí o fins l'any que ve, per tant estarà mig any tancat. Volia saber si això serà així o no. I bueno, res més. Ho sento molt al poble. Molt bé. Merci. Són moltes preguntes. El senyor Francisco Carbonell. Sí. Bueno, jo he fet unes preguntes que ja estan bastant reflectides. Alguna era sobre la xarxa ortogonal, que ja ha contestat la regidora. Llavors, les altres és només comentar problemes que hi ha de trànsit, sobretot dissabtes i diumenges, al Passeig Maragall. Les parades que estan reflectides amb el còdic, perquè poses el nom, però buscant i posat està el còdic de parada, sempre estan taponades per cotxes, per vehicles. I resulta que aquell tros de carril bus és 24 hores, 7 dies a la setmana, prohibit. Perquè i si algun dia alguna persona discapacitada o en cadira de les vol agafar, és impossible. He trucat algunes vegades a la Guàrdia Urbana, 092, i bueno, doncs encara estic esperant. Aquest és un fet que està passant des de que es va modificar els carrils bus baixant de Passeig Maragall. Des dels 15 fins a plaça Maragall, que és només hi ha carril bus en aquest sentit, es va autoritzar l'aparcament a partir de les 9 de la nit, etc., com altres llocs. Però aquells trams que són les parades, es manté el carril bus. Però bueno, carrils bus, per exemple, també encara tenim un exemple, que és el carrer Padilla, que no passa cap autobús, i encara hi ha carril bus. Sí, per on passava el 10, que es va modificar Marina, pujava per Padilla, i hi ha un tros que encara està al carril bus i no passa cap bus. I des del 10, des que es va treure el 10, ha passat molt de temps. I això em fa la sensació de que els ciutadans vigilem les coses i les veiem, però que no hi ha ningú de la pública, que trepitgi el carrer i vegi les coses. Si hi hagués algú que donés una volta alguna vegada, un cop cada 3 mesos, veuria moltes coses, perquè des de la taula, els que hem treballat a taula sabem, es veuen les coses molt bé. I, per exemple, es dibuixen curves als carrers, que després un cotxe no gira. O sigui, si a vegades un enginyer o arquitecte que ho fa, jo també sóc enginyer, o sigui que també... O sigui, trepitges per allí, o tingués que conduir per allí, o passar caminant, doncs no passaria això. I això em dona cosa a les deixadesses o falta de coses que hi ha, no? Gràcies. Doncs moltes gràcies. La senyora Mercè Vidal, me'n record. Que no decaiga. A veure, ara en representació de coordinadora d'entitats tenim diverses preguntes que les entitats ens han dit que reflectíssim aquí. Una és el CAP Guinardó, que el tenim molt bé, molt maco, recient estrenat, com aquell que diu, però per les persones amb mobilitat reduïda és molt dificultós arribar-hi. A veure si es podria mirar. No tenim parada de taxi, tampoc, ni si es pensava que existeix el CAP, perquè m'he trobat amb un taxi i diuen que ni ho sabien. I després que el passeig Llívia, que és el carrer que han fet peatonal, les motos travessen, però amb el motorista a sobre hi ha velocitat, que és un perill quan hi ha gent gran o nens jugant allà a la plaça.
Després també ens han fet arribar la queixa d'uns ocupes que hi ha a l'antiga oficina de la Caixa del Penedès, que està al carrer Oblit, en passatge a Llívia, que hi ha bastantes criatures, no deuen tindre aigua perquè es van tots a rentar a la font del carrer Renaixença. Ha vingut la Guàrdia Urbana, perquè s'ha vist la Guàrdia Urbana en diferents ocasions, però continuen estant-hi. No sé si són els mateixos o se'n van uns i en venen els altres. I un altre lloc d'ocupes que estan preocupats també els veïns de la plaça Margall és un que està a la mateixa plaça Margall on hi havia un antic banc que no sé com es diu, que està tocant el doctor Valls. A més, amb persones conflictives, segons ens han dit els veïns. Llavors, per últim, i sí que ens urgeix una mica, coordinadora, que voldríem saber si a districte aquest any, a l'acte que fèiem cada any aquí a la plaça Salvador Riera al Mas, per l'11 de setembre, l'any passat es va deixar de fer. Llavors, esclar, com que això l'11 de setembre, com aquell que diu, tornem de vacances, si ho tenim que fer les entitats, juntament amb veïns i persones que vulguin participar-hi, necessitem temps. Agrairíem doncs, una resposta una miqueta urgent. Gràcies. Doncs la senyora Miralcaine. Jo he marxat, però som de l'associació de veïns. Un moment, que t'arribi el micro. Va. Bé, ella ha hagut de marxar, però estem tots a l'associació de veïns. Llavors faré de porta en veu, si m'ho permeteu. Em sembla que les preguntes que havíem escrit, dues ja les heu tractat bastant, que era sobre la Torre Garcini una altra vegada i sobre el Mas Revellat Pla. Els del barri Campany de Mangol, ja que hi som. Però hi ha un altre tema que ens preocupa, que també ha sortit, em sembla, que són les pistes que hi ha al final de tot el carrer Varsòvia, tocant al torrent d'en Melis. Aquelles pistes es van sortir en allà. Al principi les va estar utilitzant el Martinenc com a camps d'esports. Després el Martinenc em sembla que les va desestimar o no va continuar fent-les servir. I després les van atorgar a l'escola aquesta especial d'educació a Montserrat com a patis d'esbarjo. Les hores de pati dels nois aquells. I ens agradaria saber, ja que hi ha el pla d'obertura i de patis escolars i totes aquestes altres actuacions, per què aquelles pistes, que estan independents de moltes coses, no es podrien utilitzar com espais d'esbarjo per la gent del barri, que pugui anar a fer esport o pugui anar a fer coses, ja que en aquest barri no tenim espais per fer aquest tipus d'activitats. Es podrien fer moltes altres coses, però bueno, com a mínim aquesta podria ser una bona utilització. Allò està tancat amb pany i clau i tal. I, a veure, fa un parell d'anys la reixa es podia aixecar i la gent entrava i les feia servir. Ara no sé si han posat la reixa més forta o han posat algun altre impediment, però ens agradaria saber si hi ha possibilitat d'utilitzar-les com a espai d'esbarjo pel barri. De moment, tots els altres temes suposem que els tractarem en aquestes comissions de seguiment i de mobilitat i de no sé què, que ens aneu posposant i reprogramant reiteradament, però potser arribarem. Lo dels acabaments de les obres sí que m'hagués agradat que ens haguéssiu comentat una mica, a veure, el per què o com acceptem les obres, perquè, esclar, si ens feu un pas de vianants per anar al metro i a partir d'allà només has de passar per unes escales obligatòriament, quan tenim tota la ronda del Guinardó plena de rampes, doncs ens sembla que no és un acabat adient. O que en la plaça del Mercat, just a l'entrada del CA, els desaigües quan plou no estiguin preparats i en allà es creï una circulació d'aigua que
invaeix les sabates de tots els que van a comprar o que es van a visitar el metge. No sabem com acceptem les obres i quines possibilitats hi ha de corregir aquests petits defectes que els veïns detectem i denunciem corresponentment. Gràcies. Doncs donem resposta i deixem les últimes de l'últim torn. Sí, encara tenim molts temes. Com que ha tornat a sortir el tema de la convivència de les persones que tenen gos amb les persones que no en tenen, jo insistir, es va fer una ordenança que no s'està aplicant del tot i el que s'està fent és treballar per desplegar aquesta ordenança. A més ho estem fent amb col·laboració, diguem, amb la gent que té gos i que té ganes de que la ciutat sigui un espai de convivència, que també, deixa'm-ho dir, per sort, som la majoria els que, si tenim gos, som cívics amb el gos, si conduïm, som cívics conduint, perquè si no això seria la jungla. El problema és que la minoria incívica és molt vistosa, molt bruta, però en tot cas sí que insistir que la majoria de la gent d'aquesta ciutat, la convivència és bastant agradable. El que passa que hi ha uns quants que són molt bruts, però la majoria... som gent civilitzada. Aquí el que s'està fent és treballar per implantar les àrees d'esbarjo de gossos, que com a mínim de 700 metres, que en tenim una al Parc dels Pinsos de Girona, i la idea és fer-ne una a Vall d'Hebron, amb la salvetat aquesta d'aquest districte, que és molt gran i que a més queda partit pels tres turons. I a més s'està treballant per cadascun dels barris de la ciutat que hi hagi una zona que en cert horari els gossos puguin anar deslligats en aquell espai concret. Això és el que s'està treballant. A més s'està treballant per tenir un carnet que doni certs coneixements a les persones que tenen gos, i s'està treballant per fer una campanya d'explicació d'aquests drets i aquests deures de les persones que tenen gos i de tot el que implica l'ordenança. Pel que fa a altres temes, en cap cas s'està treballant amb la línia de privatitzar els tres turons. El que estem fent és per preservar el caràcter natural d'una zona... Ui, t'he enganxat que ja marxaves, Neus. S'està treballant per preservar el caràcter natural d'una zona que ha de ser verda, i per tant el que es fa és limitar l'accés en vehicle privat que depreda la muntanya, i el que es fa és indicar que el carrer Gran Vista ja no és un carrer de circulació, sinó que és un carrer sense sortida, perquè la gent no pugui accedir a la zona dels antiaeris amb vehicle privat, tampoc amb autocars, sinó només veïns, veïnes, busos de línia regular i serveis, òbviament. En cap cas és una privatització de l'espai o la creació d'un pàrquing a mida, sinó que el que es fa és evitar aquesta depredació que en moltes zones de muntanya trobem que es limita l'accés al vehicle privat, perquè allò ha de ser una zona que sigui un parc, com és el Parc dels Tres Turons. El tema de Can Girapells i del carrer Garrotxa és un tema que vau comentar a la comissió de seguiment, que nosaltres hem començat a rebuscar la informació que tenim, i el que us proposàvem és fer una reunió específica i compartir, quan tinguem tota la informació, compartir-la amb vosaltres i mirar què ha passat i poder-ho explicar i poder-ho treballar conjuntament. El tema de les pistes del carrer Varsòvia, que ha sortit diverses vegades, la Carol ho està treballant i és un dels temes que tenim aquí al Guinardó per mirar d'aprofitar al màxim les pistes que tenim en una ubicació bastant privilegiada, i per tant això ho estem treballant, mirant quina és la possibilitat de donar-li un ús més enllà dels que hi ha i que sigui obert al barri, sense que això sigui excloent d'altres usos que ja es donen. I després, algunes coses que han sortit, el tema de les parades d'autobús del Passeig Maragall, això ho anotem. Vam fer una reunió fa molt poc amb Transports Metropolitans de Barcelona i amb Mobilitat per tots aquests temes d'autobusos. Sí que el gran replantejament de la xarxa el farem a mesura que s'implanti l'última fase de la nova xarxa de bus, però aquests temes més
menors en l'afectació pel transport públic, però sí que importants pel barri, els anem treballant bilateralment i per tant això ho passarem a TMB i a mobilitat. El tema de les ocupacions, nosaltres totes les que hem conegut ho hem traslladat a serveis socials, perquè al final el drama que tenim és que hi hagi nens vivint en un caixer i més si no hi ha aigua o llum, i això és el que hem derivat perquè la gent de serveis socials pugui donar una atenció que requereix aquesta gent i sobretot les criatures. Les dues teníem coneixement i les dues tenia coneixement de serveis socials. Ara no us puc respondre ben bé què s'està treballant, crec que tampoc cal, però en tot cas que sapigueu que serveis socials està a sobre d'aquests casos. El tema de taxis al CAP ho apuntem. Jo, tots aquests temes de mobilitat, òbviament el Guinardó és un barri molt gran, molt poblat i amb una orografia bastant inclinada, per tant els temes de mobilitat sempre pesaran molt. Sí que insistir que tenim pendent, i no és que anem reprogramant i programant i posposant i reprogramant, sinó que s'està fent una diagnosi de com es mou la gent del Guinardó, quines actuacions s'han fet i un mapa complet de la mobilitat del Guinardó, que quan el tinguem el compartirem i serà aquí on haurem de treballar amb totes les visions de la mobilitat, sigui parades de taxi, línies de bus o millores per la mobilitat a peu, i per tant aquest serà el moment. En tot cas, aquest tema concret dels taxis al CAP ho mirem de treballar amb l'Institut de Taxis per millorar-ho. Després, el tema de l'acte institucional de l'11 de setembre, aquí el que vam decidir l'any passat és que en una diada, com és la Diada Nacional de Catalunya, on hi ha l'acte institucional que fa el Parlament, el que fa la Generalitat, el que fa l'Ajuntament, i una munió d'actes institucionals, a més d'una munió d'actes ciutadans, no tenia massa sentit que el districte n'impulsés un de propi quan l'Ajuntament ja en fa un d'acte institucional de celebració de la Diada Nacional. Això no treu, i en cap cas es va valorar, que no es pugui fer un acte per la Diada. Nosaltres el que no farem és impulsar-lo com a propi, perquè entenem que l'Ajuntament ja fa un acte institucional de celebració de la Diada per l'11 de setembre. Si les entitats del Guinardó, les del districte o les de qualsevol barri, voleu celebrar la Diada, tindreu tot el suport del districte com el teniu amb totes les activitats que es fan al llarg de l'any, sigui del calendari festiu o sigui de les activitats de la pròpia dinàmica de l'entitat. I ja que ja estava, tornant a sortir el tema de les pistes que ja he comentat. Doncs fem el darrer torn. Sí, què t'has deixat? Ah, el demà. El tema de la llicència, això nosaltres el que passa és que la llicència de la concessió del bar vens, diguem, i el que s'ha treballat és un nou plec que havia de sortir ara. Al final no sortirà ara el juliol, sinó que segurament sortirà al setembre. Això no vol dir que estigui el bar 6 mesos tancat, no sé què. El que hem fet és treballar per millorar el plec, perquè, per exemple, quan hi hagi activitat al mas, el bar doni servei, perquè entenem que ha de ser la lògica d'un bar, d'un equipament, ha de ser donar servei a aquest equipament, i per tant el que hem fet és treballar per polir alguns detalls del ple, i la idea és que surti quan abans millor. No us podem dir una data, sí que hem tingut contactes amb gent amb diferents col·lectius del Guinardó per treballar aquest tema. En tot cas, quan surti us podem avisar, quan tinguem la data més o menys prevista podem avisar-vos. Però estarà tancada, no? Perquè si aquest senyor marxa i no hi ha nova licitació, a l'agost estarà tancat, jo crec que segur, per definició de l'agost d'aquest país que s'atura un mes. Com que això s'acaba al juliol i la idea és treure el plec al setembre, jo ara no et sé dir si tancarà més enllà d'això, si es prorrogarà el servei que hi ha ara. Hi ha hagut un problema a l'hora de fer l'inventari, que no ha anat prou ràpid el tema de fer inventari, hi ha hagut temes de canvis del plec, hi ha hagut un seguit de temes que han fet que s'hagi posposat una mica al sortir aquest plec. En tot cas, quan sortim i quan tinguem dates previstes, els compartim. Doncs fem, com us deia, l'últim torn. El senyor José Andrés Castanyer.
El senyor Armando Galinha. Vale, també ho és un tema particular, és que ja es fa tard, fatal. Intentem anar acabant. El José Fernández. Bueno, doncs així acabarem ràpid. Vale, teníem una demanda particular per posar bancs al carrer de Torre dels Pardals, prenem nota. El senyor Martí Ruscadell. Doncs tampoc, però bueno, ens fa una proposta bastant concreta d'itinerari ciclable que ens posarem en contacte amb ell. De l'associació Nous Horitzons, la Glòria, si sí, ho hem vist. Més que res és una demanda, perquè quan heu parlat de la reunió amb el Consorci pel Funcionament de la Residència, a nosaltres els nostres associats són persones grans, i que heu parlat que teníeu la reunió amb l'Associació de Veïns, ens agradaria que ens incloguéssiu a nosaltres en la reunió, tant així a les properes qüestions de gent gran del barri, ja no us dic districte, però que ens tinguéssiu en compte per les qüestions de persones grans, tot el referent a persones grans, que ens tinguéssiu en compte l'associació. I després un aclariment amb el tema de la parada de taxis del CAP, que també és una demanda de l'associació, que no és la parada de taxi, és que una persona amb mobilitat reduïda o que no pugui caminar gaire bé, no, un cotxe no la pot deixar a la porta del CAP. L'ha de deixar en el carrer i aquesta persona ha de pujar una rampa fins al CAP o, si no, accedir-hi per la plaça del mercat. O sigui, la solució és entrar en el súper, agafar l'ascensor del súper, pujar fins a la planta del mercat i llavors surts a peu pla. Això els del barri ho coneixem, però evidentment no... O sigui, no, cap cotxe pot deixar a un malalt a la porta del CAP. Però com a curiositat, un cotxe pot entrar al pàrquing, agafar l'ascensor i pujar, sí, i pujar al CAP. Si tu... Pensava que seria, sí, la manera més còmoda. Clar, però tu no hi ha un taxi. I la darrera, la Carme Martín, que també... M'ha deixat de portaveu. Ah, t'ha deixat de portaveu. Vale. Ja pensava que acabàvem, perquè és l'última. Bé, malauradament és una reincidència amb el tema dels acabats de les obres. M'ha deixat la fotografia, però en el carrer Teodor Llorente, davant de l'últim edifici de pisos que s'ha construït, hi ha un embornall d'aigua que ha quedat com 3 o 4 dits per sobre del nivell de la cera, creant un desnivell bastant perillós que, a més, a les fosques no es veu, i sembla que té notícia de que ella i algú altre, doncs, ja s'hi han entrebancat i tenen un perill de caiguda. I volia fer-ho constar per veure si dintre del tema d'afinament de les obres, doncs, poguessin anivellar l'embornall aquest. Si voleu la foto de l'embornall, la tinc, l'adreça exacta no. Bueno, doncs, molt ràpid sobre el tema de la residència, quan els anem a veure, doncs us convidem i podem anar, sí, podem anar junts, i així anem planificant els espais per a la gent gran, precisament amb les entitats que tracten amb la gent gran. El tema de l'accessibilitat als voltants del CAP és un tema que cal afinar-lo com a mínim a nivell de coneixement, perquè sí que és cert que té un
un accés que és totalment practicable per una banda, no? Amb la qual hem de veure quina és la millor manera de que això es conegui, no? Estem parlant d'un cap nou, amb la qual doncs, els arquitectes l'han fet amb molta cura i amb molt d'amor i han posat molt, diguem, molta atenció en els temes d'accessibilitat, amb la qual necessitem que això es conegui per veure quin és el millor accés i tothom pugui accedir-hi a peu pla. I del tema d'aquest acabat de les obres de Teodor Llorente, doncs en prenem nota perquè no tenim constància, però això també està bé que ens aneu, perfecte que ens aneu avisant, perquè si hi ha algun problema amb aquesta qüestió, nosaltres ho rematem a serveis tècnics, no? I si hi ha alguna qüestió a arreglar, podem parlar-ne. Doncs si algú té alguna altra qüestió addicional, podríem... Doncs vinga, la darrera. Dos, un torn tancat, eh? Sí. Doncs fem aquestes dues paraules. Torna a aixecar la mà, que no sabia. Sí. No, és només una petita precisió amb això de les petites obres aquestes d'arranjament de detalls, que la majoria dels detalls que s'han anat mencionant no haurien d'anar a càrrec del consistori o del districte, perquè és un problema a la recepció de les obres de l'empresa que estaven encarregades de fer-les, no se li ha exigit a l'empresa que les doni en les condicions que havia d'estar. Per tant, hauria de ser aquestes empreses que es fessin càrrec de regular això. Aquí davant, la darrera paraula, aquesta senyora. Molt bé. Bé, quan abans s'ha parlat de l'autobús, de l'Axis, que dona tota la volta, que no, la solució no és treure cotxes dels que estiguin aparcats, perquè és que en aquest barri no hi ha aparcaments, ni públics ni res. I a més, moltes cases que són de tres plantes no tenen ni aparcament. Vull dir que no se us ocorreixi fer això, vale? Doncs, moltes gràcies i amb això donem per acabat el Consell de Barri. Gràcies als valents que aguanten fins a la darrera hora.